Benvingudes i benvinguts a la jornada sobre la llei de protecció de dades i la SSI que organitzem des del COETIC amb la col·laboració, suport i participació del Tecno Campus, de l'Escola Universitària de Mataró, de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i de l'Associació Professional Espanyola de Privacitat. Primer de tot, agrair al Tecno Campus que ens hagi obert les portes de casa seva i que ens hagi cedit aquest espai per fer aquesta jornada. I bé, saludar a tothom i comencem. Per què hem fet aquesta jornada? Per què? Quina és la intenció de fer aquesta jornada? Quins són els objectius? Aquesta jornada està pensada, està orientada cap a la gent de les TIC en relació a tot el tema de normativa, lleis i que regulen o que tenen a veure amb la professió de la informàtica o de la tecnologia de la informació. El dubte que hi ha és que si el personal de la informàtica té els coneixements suficients sobre les lleis que regulen la seva professió i aquelles lleis, com per exemple la llei de protecció de dades, que impliquen a més, doncs, que el tractament de la informació que regulen doncs, sigui acurat en els seus productes o serveis. Aleshores, les preguntes que ens faríem és si personal de les TIC tenim en compte el tema de la normativa, si coneixem aquesta normativa, si estem suficientment formats, si des de la universitat, quan estem estudiant, hi ha la suficient formació relacionada amb això, si la universitat fa aquesta tasca d'informar-nos amb aquest marc que hi ha de normatives. El concepte de la privacitat, els informàtics estem molt posats en el tema de la seguretat, ens preocupa molt la seguretat dels sistemes, de les aplicacions, però perdem de vista una mica, a vegades, que tot això és per la privacitat. Aleshores, aquesta privacitat, per nosaltres, avui doncs, comentaré algunes de les lleis que hi ha, però bàsicament avui farem, com el títol de la jornada diu, la llei de protecció de dades i la llei de servei de la informació, el que veurem és que serà important que nosaltres com a informàtics tinguem coneixement i cura d'aquestes normatives i les incorporem en els nostres dissenys, en les nostres aplicacions, en els nostres serveis des del principi. És a dir, quan desenvolupem una aplicació i aquesta aplicació ha de tocar dades de tercers, dades de persones, hem de tenir en compte una sèrie de requisits, que això tot això quedarà regulat com després ens comentaran altres experts. També bueno, parlarem una miqueta a partir d'aquí de les noves sortides professionals que hi ha, a partir del tema aquest de la barreja entre el dret i la tecnologia, sobretot amb el tema relacionat amb la llei de protecció de dades. Primer, deixem-me presentar els ponents de la jornada i una miqueta què és el que farà cadascun d'ells. Primer, bueno, jo faré l'obertura, sóc en Jordi Cantenys, estic fent l'obertura i faré una miqueta de la idea del debat. Sóc enginyer tècnic, formo part del COETIC, de la Junta, sóc el vocal de Dret a les TIC. Hem creat aquesta nova àrea precisament perquè hem vist que hi ha aquesta necessitat de que els informàtics tinguin aquesta proximitat amb tot el tema de lleis i normatives relacionades amb les tecnologies de la informació. Sóc membre de la PEP. Ara parlaré una miqueta, ens anirem situant en cadascuna d'elles i faré doncs, això, aquesta presentació i ràpidament passarem en els ponents. Després ens acompanyarà en Santiago Ferrer. En Santiago Ferrer és el cap de l'assessoria jurídica de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Ens vindrà a explicar què és l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, com a entitat, en què ens pot ajudar, quina és la tasca que té aquesta entitat, quines funcions té i com ens pot ajudar i com nosaltres podem accedir-hi o quins plantejos tenim. Val a dir que dins de les entitats que s'encarreguen de la protecció de dades
hi ha l'agència estatal, que seria l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, i aquí a Catalunya tindríem l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Després, si de cas, en Santiago es farà una pinzellada de tot això. Després tindrem la participació d'en Jordi Saldanya. En Jordi Saldanya és advocat associat a Roca Junyent, és un advocat especialista en aquests temes, precisament de privacitat i de dret relacionat amb les tecnologies. És membre de la Junta Directiva de la PEP. La PEP és una associació espanyola, l'Associació Espanyola, Professional Espanyola de Privacitat. Després en parlo una mica d'ella també, i és una associació que té com a principi doncs vetllar per la privacitat de les persones. Després la següent participació serà de la Carme Sánchez. La Carme Sánchez també és membre de la PEP, de la Junta de la PEP, i és responsable corporativa de protecció de dades de la Diputació de Barcelona. La Carme ens farà una visió de... En Jordi ens farà tota la part legal, diguem-ne, de la protecció de dades, de la protecció de dades i l'SSI, i la Carme ens farà unes aplicacions més de cara que ens interessaran del que seria la privacitat des del moment del disseny i de les noves professions com podria ser el DPO, la professió del DPO. Explicarà què és aquesta professió i finalment la participació de l'Alfons Palacios, que és enginyer informàtic, és professor de l'Escola Universitària Politècnica de Mataró i farà una visió de com la universitat recull tot el tema relacionat de les lleis i concretament els temes que ens interessarien, que es tractarien avui, el tema de protecció de dades o la LSSI. Si em permeteu, faré dos minuts, dos segons de què és el COETIC. El COETIC, aquesta jornada ha sigut organitzada des del COETIC amb el suport, ajuda i col·laboració i participació de la PEP, de l'autoritat, del Tecnocampus i de la Escola Universitària de Mataró. El COETIC és el Col·legi d'Informàtics, d'Enginyers Informàtics i Graus Oficial de Catalunya. Com sabeu, la nostra professió, la d'informàtic, no és una professió que sigui d'obligat a col·legiar. No ens obliga ningú a col·legiar-nos. Però sí que és important que sapiguem que hi ha aquest col·legi i que és important que ens col·legiem, perquè el col·legi és el que vetlla, és el que en defensa els nostres interessos com a professionals, com a professió, davant del legislador i doncs, davant dels problemes que puguin sorgir. Ser col·legiat aporta uns beneficis, com per exemple donar-te d'alta en el col·legi hi ha una assegurança de responsabilitat civil professional que com veureu és força necessària quan toquem temes d'informació perquè tenim responsabilitat civil, doncs va inclosa amb la quota de col·legiat. Té una borsa de treball, contactes amb empreses, formació, descomptes en formació, cursos, etc. Assessoria jurídica amb problemes que poguessin tenir relacionats amb la nostra professió, convenis, i una cosa força important, el tema dels peritatges. El COETIC fa formació pels pèrits judicials i a més té aquesta bossa de pèrits que col·laboran amb el departament, amb l'administració de justícia, doncs proporciona pèrits certificats pel COETIC per judicis, per peritatges en judicis. Bé, començo una miqueta amb la meva mini-ponència. Jo faré res, dos minuts per fer un dibuix global del que seria la jornada. Després cada especialista us farà una miqueta el desenvolupament de cada part. La informació, com sabem, quan estem a la universitat i ens ensenyen informació, què és? No? Conforme anem treballant i anem avançant, veiem que la informació és un dels actius més importants de l'empresa. De fet, és un dels pilars de qualsevol empresa avui en dia. Aquesta informació, qui la manega? Qui dissenya sistemes d'informació? Qui els manté? Qui els administra? Doncs acaben sent els informàtics. I els informàtics, pel que sembla, no tenim a vegades els coneixements suficients de
les lleis que regulen aquesta informació, sobretot en el cas de la llei de les dades relacionades amb la persona. Serien les dades de caràcter personal. Hauríem de conèixer que hi ha en aquest cas la llei de protecció de dades, que l'hauríem de complir a nivell d'empresa, com a empresa, i l'hauríem de complir en els productes, programes i serveis que desenvolupem o oferim. En tots els productes que nosaltres com a informàtics hem de desenvolupar han de tenir en compte el tractament de la informació que en farà aquella aplicació també. De lleis relacionades amb les TIC n'hi ha diverses, bastantes. Jo aquí he fet una pinzellada, evidentment no les veurem, només avui parlarem de la Llei Orgànica de Protecció de Dades i de la Llei de Serveis de la Societat de la Informació i Comerç Electrònic, però des de la Constitució Espanyola fins al Codi Penal tenim la Llei de Firma Electrònica, la Llei General de les Telecomunicacions, la Llei de Propietat... O sigui, hi ha un seguit de normatives, de lleis, que ens regulen la feina o que ens diuen com hem de fer la feina, sobretot en aquest cas que ens importarà avui, en el tema relacionat de la protecció de dades. La Constitució Espanyola, com sabeu, és la llei més alta que hi ha en aquest moment aquí a Espanya, no? És la llei que està més amunt, i ja la Constitució Espanyola de l'any 78 ja incorpora coses com aquesta, no? Diu, garanteix el dret a l'honor, a la intimitat personal, familiar, inviolabilitat, el domicili, del que seria la intimitat personal, i el garanteix el secret de les comunicacions, la llei limitarà l'ús de la informàtica per tal de garantir l'honor, és a dir, que ja la Constitució l'any 78 ja ens pega el truc i ja ens parla de la importància. Això és un dels drets fonamentals de la persona, en el cas de la Constitució. El Codi Penal, això ja seria delicte, coses com, per exemple, descobrir els secrets a través de lectures o accessos no permesos, no lícits a informació. Això està castigat amb penes de presó, en aquest cas, a 4 anys de prisió. Descobrir secretos, vulnerar la intimitat d'altre, bla, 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 bla. No sé si ja és molt bé perquè la lletra és petita, però això és el Codi Penal, igual que totes les lleis les teniu posades a l'accés en públiques. Jo també diu que s'apodere de modifique datos reservados de caràcter personal, tal, tal. En aquest cas, les mateixes penes. I si us fixeu, una modificació que va tenir l'any 2010 el Codi Penal parla de quien acceda sin autorización a datos, programas informáticos, contenidos del sistema informático o parte del mismo, se mantenga dentro del mismo en contra de la voluntad de quien tenga legítimo derecho de seguridad. És a dir, l'accés a informació que no se'ns ha estat permesa està castigat pel Codi Penal. Bé, això només com a pinzellada, és a dir, hi ha un munt de lleis, hi ha molt més codis en el Codi Penal que fan referència a temes de la informàtica o del tractament de la informació, hi ha moltes més altres lleis que ens regula la professió. Llavors, com està el dia? Com conèixer aquestes lleis? Tenim diverses maneres de formació, a través dels estudis universitaris, els graus, postgraus, màsters, cursos, etcètera, etcètera, llegint el BOE, el DOC, publicacions, resolucions de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades o de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, assistir a actes, congressos, o ser membre, per exemple, de les associacions professionals especialitzades com la PEP, en aquest cas. No? L'Associació Professional Espanyola de Privacitat, la PEP, és un entorn de gent professional que es dedica especialitzada en temes de privacitat. Majoritàriament són juristes, tot i que hi ha perfil mixtes, també hi ha perfil tecnològic, i permet doncs, estar al dia amb tot aquest tipus d'informació, tenir aquest accés. Permet el treball conjunt, amb comissions, amb grups de treball, i també establir xarxes de contactes o professionals o de coneixement. Aleshores, nosaltres com a personal que tracta la informació, com a personal que tracta la tecnologia, és impossible que sapiguem una mica de tot. Ens hem de centrar en el que seria la informàtica en aquest cas, però hauria de tenir un coneixement mínim, una base, dels conceptes que regulen la nostra professió. I això ho aconseguirem si treballem en conjunt amb gent especialista, especialitzada en temes de dret, com són els advocats, o gent amb perfils mixtes.
El llenguatge legal és una mica complicat per una ment tecnològica i seria convenient doncs, això, treballar conjuntament. No volem donar per segures coses que no podem a vegades interpretar. Doncs bé, a partir d'aquí, la possibilitat que hi ha és que apareixen unes noves professions, aquests perfils mixtes que dèiem entre el dret i la tecnologia, a nivell de consultoria i auditoria, també bé, a partir d'altres coses com la ISO 27001, altres normatives que ens permeten jugar una mica als dos camps. I una de les coses que ens parlava la Carme Sánchez, que és el responsable de protecció de dades, el DPO, que és una figura nova que apareix i que és força interessant perquè precisament juga aquests dos perfils. I per acabar deixo unes preguntes en l'aire que una miqueta els nostres ponents aniran agafant i resolent en els seus discursos. Per exemple, això, no? Si no estem al dia de la llei de protecció de dades i es parlen d'un fitxer, què vol dir un fitxer? Què vol dir registrar un fitxer? S'ha de registrar un fitxer a on? Què és això? He de protegir totes les dades? Quan parlen de protecció de dades, he de protegir totes les dades? O només les sensibles? I quines són aquestes? Són les dades personals? I personal què vol dir? El nom, el cognom, el NIF, el sexe, la religió, l'afiliació política, si existeix? La història clínica és protegible? S'ha de protegir? Llavors apareix una cosa que són els nivells de seguretat, que també doncs, en aquest cas ens explicaran la rellevància que té en funció del tipus de dades, no? Què vol dir un nivell de seguretat? Les dades s'han de xifrar, s'han d'encriptar les dades? Per exemple, en una base de dades, cal encriptar un password, cal encriptar una dada personal, un cognom s'ha d'encriptar, o una dada mèdica s'ha d'encriptar? I a les comunicacions, cal encriptar les comunicacions d'aquesta informació? S'han de fer servir xarxes segures, entorns segurs per treballar aquesta informació? Hi ha d'haver-hi un control d'accés de la informació? He de saber qui accedeix a aquella informació? Evidentment, potser tota no, però la informació que sigui més sensible segurament sí que hauré de controlar l'accés de la informació. Cal tenir un registre de l'accés? Cal guardar aquest registre de la gent que entra en una aplicació? És a dir, jo quan faig una aplicació i toca dades mèdiques, per exemple, he de tenir un accés d'usuari i guardar la informació de les vegades on accedeix aquell usuari? Sí, quant de temps, no? Després, la cessió de dades d'altres empreses o serveis. Si jo treballo per una altra empresa i estic accedint a les bases de dades d'aquella empresa, aquella empresa em cedeix unes dades per fer unes proves o dades reals, estic treballant amb servidor en real, i si em deixa, puc accedir a aquelles dades en total impunitat i llibertat? O si em deixa dades, les he de fer servir i destruir quan ja hagi acabat? O me les puc quedar per si un altre dia em criden una altra dades per fer proves? Cal que quan vagi a treballar per una empresa tingui un document de col·laboració o de tractament de la informació? Estaré tractant la informació? Necessito algun contracte? He de fer algun altre document? Després, una de les coses que es parla a la llei de protecció de dades és el document de seguretat. Què és el document de seguretat? Per què serveix? Quina implicació té en les TIC? En les xarxes, una administració de xarxa ha de tenir accés a totes les dades, ha de poder veure totes les dades de les nòmines, les dades personals, si una persona és un partit polític o si una persona, el que sigui, té accés a aquesta informació a l'administració de les dades. Moltes vegades els administradors són com els de les empreses, ho tenen, ho saben tot i ho saben abans moltes vegades que molta gent, no? I l'administrador no, però un altre treballador d'un departament de tecnologia pot? I un col·laborador extern, un freelance que vagi a treballar, pot? Mira, escolta'm, aquest és el password de... Pots accedir? Llavors, moltes aplicacions el que fan és compartir el mateix usuari de base de dades i la gestió d'usuaris es fa des de la pròpia aplicació, d'acord? Aleshores, ha d'haver-hi aquesta gestió, ja no només de login i password, sinó aquesta gestió de qui és, on es connecta, què ha fet, on ha accedit, cal fer aquestes coses. I les aplicacions mòbils, cal alguna cosa especial, una aplicació, una app, he de fer alguna cosa, la gent fa una app, la penja i ja està, no? La deixen allà a l'altre. Sabem on és la informació? Sabem qui té la informació? Ara està molt de moda el tema del cloud, allò del Dropbox, el no sé què, tal, allò
sabem que hi ha uns riscos de seguretat i qui garanteix que aquella empresa fa les coses ben fetes i o sigui, qui garanteix, qui hi ha darrere d'allò? El magatzem aquell on està? I si tanca, on estarà la informació? La podré recuperar? Tinc còpia? Després un altre tema, com les cookies. No? Les cookies, com sabeu, són uns arxius que es queden en el navegador per mantenir la memòria de la sessió i s'està fent servir doncs, per traçallar una miqueta el perfil de l'usuari. Hi ha alguna normativa que reguli les cookies? Puc fer servir cookies? Estan prohibides? Què passa quan un client, una tercera persona, una persona física, ens demana que li donem les seves dades? Podem guardar l'històric? Perquè clar, si elimino les seves dades, a la base de dades automàticament perdré les seves comandes. Puc guardar les seves comandes? Puc guardar alguna dada bàsica per saber que vaig fer aquelles comandes i que eren de... Bé, doncs tot això una miqueta serà el que ens aniran comentant els nostres ponents. Una de les coses, i amb això acabo, que us vam demanar per la inscripció a la jornada, que diu que sigui el vostre nom i això, abans de marxar, aviseu-me perquè si algú ha de marxar abans que m'ho digui, tenim els certificats d'assistència. Les persones que no s'hagin inscrit i hagin arribat a l'últim moment o s'hagin incorporat a l'últim moment, tinc un full en el qual hauran de posar les seves dades, si volen, i se'ls enviarà la informació, el certificat, perdó. També comentar-vos que la jornada s'està gravant, que aquesta jornada es penjarà a les webs del COETIC, de la PEP, no sé si a la del Tecnocampus o quedarà penjada a internet, amb la qual cosa serà accessible per tothom. En principi, si algú té algun inconvenient per no sortir o per no ser gravat, que ho digui, s'ha de respectar. Doncs bé, una miqueta ja us dic, la nostra preocupació una mica seria això, no? Tenir com a col·legi, procurar en què els informàtics no, siguin, facin aplicacions incorporant aquestes normatives, aplicacions amb una qualitat en temes de privacitat. Doncs cedeixo la paraula a en Santiago Ferrer, que ens parlarà una miqueta de l'autoritat catalana. Endavant, Santiago. Molt bé, gràcies. A veure, jo he de confessar que quan em van proposar de venir aquí avui, la primera reacció va ser d'espantar-me una mica, perquè normalment, o força sovint, quan parlem amb els tècnics, sempre ens diuen que no entenen el que diem, el que volem els advocats. I la meva reflexió següent va ser la de dir, home, tot i que això és veritat, i que a vegades també comparteixo aquesta sensació, crec que en un món com aquest, el món de la protecció de dades, no pot existir els aspectes jurídics desvinculats dels tècnics ni els tècnics desvinculats dels jurídics. Per això, d'alguna manera, vaig acceptar la invitació i vaig venir aquí i ja demano d'entrada disculpes si alguna de les qüestions que explico pot sonar excessivament jurídica. Però també he de reconèixer que ja d'entrada que segur que decebo qualsevol expectativa que hagi pogut generar el presentador, perquè escoltant la llista de preguntes que feia o que posava sobre la taula, jo crec que això no és per solucionar-ho en una sessió de dues hores. De fet, se centrarà només en aspectes de seguretat de la informació, en mesures de seguretat fonamentalment, però fins i tot així, hem prescindit de tot el tema dels principis i de quan podem tractar dades personals, tot això ja ho hem deixat al marge, però centrant-nos només en com hem de tractar les dades personals, dic, això ja ens donaria, jo crec, per un curs sencer. Per tant, també ja demano disculpes d'entrada perquè segur que no podrem respondre a totes aquestes preguntes en aquesta sessió. De fet, a mi m'havien dit fes una sessió introductòria del tema i en principi és això el que intentaré fer. A veure, dic que estem condemnats a entendre'ns tècnics i jurídics perquè el dret a la protecció de dades, de fet, des dels seus orígens aquí a l'ordenament espanyol, que podríem d'alguna manera dir que va ser amb la Constitució del 78,
del 79, perdó, del 78. Dic, des del mateix moment que va aparèixer aquest dret a la Constitució, ja apareix com indissolublement lligat a la informàtica. Si mirem les discussions prèvies a l'elaboració de la Constitució, de l'article 18.4 de la Constitució, veureu que en el diari de sessions, el senyor Miquel Roca, que estava a les Corts Constituents, es feia ressò, quan es regulava l'article 18 que regulava el dret a la intimitat, l'honor i la pròpia imatge, es feia ressò de que a França, en aquells moments, estaven tenint molts problemes perquè el govern francès havia decidit crear una gran base de dades, que es deia Safari, era una gran base de dades amb finalitats policials, que integraria tota l'administració informativa, tota la informació administrativa que tenia l'administració francesa, amb finalitats policials, això es feia. Bé, el cert és que a França hi va haver un gran rebombori, els mitjans de comunicació van anar molt plens, finalment aquest projecte no va tirar endavant, però el senyor Miquel Roca ho va posar sobre la taula i va dir: compte al regular el tema del dret a la intimitat, perquè hem de vigilar amb el que pot passar amb la informàtica, que no se sabia encara ben bé què era això de la informàtica en aquells anys, però es veia venir com alguna cosa grossa. És per això que es va introduir un article, l'article 18.4, que diu que la llei regularà els usos de la informàtica, diu, per protegir els drets a la intimitat, a l'honor i al ple exercici dels drets de les persones. Va quedar allà a la Constitució i ningú se'n va recordar durant bastant temps d'aquest article. Jo, de fet, quan vaig estudiar dret, ja havien passat bastants anys, ni que no ho sembli, ja feia anys que s'havia aprovat la Constitució, i ni me'n van parlar del dret a la protecció de dades. No existia. La primera llei de protecció de dades que hi va haver en aquest país va ser de l'any 92, la llei orgànica, la denominada la LORTAD, que després va ser derogada per l'actualment vigent, que és la llei orgànica de protecció de dades. I ens podem preguntar, i per què s'han de protegir les dades? És a dir, algú té por que es faci mal a les dades? Estan en perill les dades? Són dèbils? Necessiten una protecció? Les dades, en si, no són més que això, informació. El problema és que aquestes dades fan referència a persones. I un tractament inadequat d'aquestes dades acaba afectant a les persones, acaba afectant els seus drets. No només el dret a la intimitat, que en aquest cas estaríem parlant d'unes dades molt especials, aquelles que tothom vol preservar del coneixement dels altres, sinó qualsevol altre dret. És a dir, la llibertat religiosa, la llibertat d'ideologia política, la sindical, això són drets fonamentals. Altres drets que no són fonamentals, és a dir, el dret, per exemple, a no rebre comunicacions electròniques amb finalitats publicitàries que jo no hagi consentit, el dret a que la meva informació, per exemple, la que dono a l'administració sanitària, al meu metge, sigui guardada de forma confidencial. És a dir, el dret a la protecció de dades no és un dret que s'acabi amb si mateix, sinó que és un dret que serveix per garantir altres drets, diu el Tribunal Constitucional, per garantir que no es produirà qualsevol tipus de discriminació derivada de la informació personal que recollim sobre les persones. Com us deia, bàsicament, la regulació del dret a la protecció de dades avui aquí a Espanya està continguda a la llei orgànica 1599, orgànica de protecció de dades de caràcter personal. Però no és ben veritat del tot. Jo una vegada quasi que m'ho vaig creure i després me n'he penedit, perquè jo, quan fa uns quants anys em van proposar d'anar a treballar a l'autoritat de protecció de dades, jo estava treballant en el Gabinet Jurídic de la Generalitat, portant una mica de tot pels diferents departaments de la Generalitat, i em van proposar una nova feina i em van dir:
no pateixis. Diu, ni que no en sàpigues gaire d'aquest tema, és una llei molt curta i només n'hi ha una. És una llei orgànica, té 40 articles mal comptats, diu, això en 4 dies, en una estoneta t'hi has posat i tens ventilada la llei. Era mentida. I era mentida no només perquè, tal com ha explicat el presentador, hi ha altres lleis que directament entren a regular la protecció de dades, la llei de serveis de societat a la informació seria un cas claríssim, la llei de telecomunicacions també, sinó perquè la protecció de dades es posa pel mig de qualsevol altra regulació. Quan es regula el sector sanitari, es regula protecció de dades. Quan es regula serveis socials, es regula protecció de dades. Quan es regula normativa del sector policial, hi ha protecció de dades. I si la llei sectorial no regula protecció de dades, doncs és igual, perquè la llei orgànica s'acaba posant pel mig i a vegades imposant-se davant d'aquestes altres lleis sectorials. Per tant, tenim una llei fonamental, que seria aquesta, la llei orgànica de protecció de dades, però no s'acaba aquí el marc jurídic aplicable, sinó que és molt més ampli. I quan dic que és una llei fonamental, per dir-ho així d'una forma fàcil, vull dir que és una llei que conté els grans principis de la protecció de dades. I això, hi ha qui d'alguna manera li pot suscitar un cert rebuig. És a dir, ens hem trobat moltes vegades, quan parlem amb tècnics, que la resposta és, clar, és que llegim la LOPD i allà ho llegeixes i d'això no en parla. Perquè ja dic, és una llei de 40 articles, no gaire llargs, la majoria, i que recull principis. Clar, dir que les dades hauran de ser tractades per finalitats legítimes, pertinents i necessàries, clar, com ho mengem això? Doncs no és fàcil, i per això deia que hem de parlar juristes i tècnics, perquè això requereix una interpretació jurídica. I la llei, per més ben feta que la vulguem fer, no ens ho pot solucionar això, perquè la realitat contínuament supera la llei. Per tant, no podem pretendre que la llei ens digui amb una llista tancada què és el que es pot fer, què és el que no es pot fer. Ens podrà donar pistes, en algunes coses pot ser més concreta o menys, però al capdavall sempre haurem d'atendre a aquests principis generals. I prova d'això que dic és que aquesta llei, que ja diem que és molt general, de fet ha quedat desfasada, perquè tot i que deu portar, doncs ara, la setmana que ve, deurà fer 14 anys de vigència, la LOPD, i està molt desfasada. I no només la LOPD, sinó que la directiva que a nivell europeu regula la protecció de dades, que és una directiva de l'any 95, també ha quedat francament desfasada. Motiu pel qual, ja fa un parell d'anys, es van començar els treballs per elaborar un nou reglament a nivell europeu que regularia la protecció de dades a nivell europeu, amb una regulació aprovada a Brussel·les i aplicable directament a tots els estats membres. Un nou reglament molt minuciós, molt més minuciós que la nostra llei, molt més detallat que la nostra llei, que introdueix diferents novetats en diferents matèries. La Carme, per exemple, després us en parlarà d'una, que és la figura d'aquests DPOs, o dels encarregats de protecció de dades de les organitzacions. Però dic, és una reforma aquesta que s'ha plantejat a nivell europeu, que el que persegueix precisament és poder donar una resposta mínimament efectiva als reptes que planteja la utilització o el tractament d'informació personal a través de la xarxa. Avui es fa molt difícil que a nivell nacional es pugui prendre decisions en relació amb els grans fenòmens que estan passant a internet. És a dir, pretendre, ja no,
lluitar amb els grans gegants, amb les grans multinacionals que tots coneixem que es mouen a la xarxa, sinó fins i tot amb petites empreses que, ubicades en un punt del territori, actuen molt més enllà de les fronteres dels estats. Això requereix una resposta conjunta de les autoritats de protecció de dades europees, i aquest reglament d'alguna manera vol donar-hi resposta. També us he de dir que no us convido que sigueu massa optimistes amb aquesta nova regulació, perquè, com tots sabeu, la propera primavera hi ha unes eleccions al Parlament Europeu, i a hores d'ara no sembla que, per l'estat de maduració d'aquest projecte de reglament, no sembla que pugui arribar a temps per ser aprovat dins d'aquesta legislatura. Però en qualsevol cas, ja dic, s'ha treballat durant 2 anys, hi ha fins i tot un text que ja s'ha treballat en el si d'una comissió en el Parlament Europeu. Per tant, s'ha fet un treball que segurament més endavant podrà ser d'utilitat. La segona qüestió de la que m'havien dit que havia de parlar una mica és de les autoritats de protecció de dades, i en concret de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Em sembla un dia especialment oportú avui de parlar d'això, perquè suposo que heu tingut tots ocasió de llegir a la premsa que els vents que bufen des de Madrid són que s'han de suprimir un munt d'organismes autonòmics que dupliquen competències estatals, competències que s'estan exercint des de l'Estat. I curiosament, dins d'aquesta llista també s'hi ha introduït l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Bé, una mica explicaré el per què crec que no hauria de ser en aquesta llista aquesta autoritat. De fet, l'existència d'autoritats de control en matèria de protecció de dades i d'autoritats que són independents, quan dic independents vol dir que no formen part de l'administració de la Generalitat ni l'Agència Espanyola forma part de l'administració de l'Estat, no hi ha cap tipus de jerarquia, el govern no pot destituir el director de l'autoritat. Dic, això no és un caprici, no és un caprici. Això arranca d'una sentència de l'any 89 del Tribunal Europeu de Drets Humans, en què el Tribunal d'Estrasburg va condemnar el Regne Unit en un cas en què una persona, un ciutadà de la Gran Bretanya, va demanar un ciutadà que havia estat de menor tutelat per institucions públiques de l'Estat i, un cop major d'edat, va demanar accés a la seva informació que estava en poder de les institucions estatals. L'Estat, que no tenia cap autoritat de protecció de dades, li va denegar aquesta informació, va haver d'anar als tribunals, que també li van denegar, i el tema va arribar a Estrasburg. Què va dir el tribunal? Va dir, primer, que aquest senyor tenia dret a conèixer tota la informació personal que tenia l'administració sobre aquell senyor, sobre ell mateix, per tant, tenia dret com al fons, però a més també va condemnar el Regne Unit per no tenir una autoritat independent que protegís aquest dret sense necessitat de que el ciutadà hagués d'anar a reclamar la tutela d'aquest dret en els tribunals. A partir d'aquí, primer va haver-hi la directiva del 95 a nivell de la Unió Europea que preveia l'existència de les autoritats, després el protocol addicional del conveni del 91 del Consell d'Europa que es va signar a l'any cas d'Espanya l'any 2001, perdó, no el cas d'Espanya, no, l'Espanya va ser l'estat. Es va signar l'any 2001, va entrar en vigor. Dic, per tant, aquestes normes de dret internacional ja exigeixen que hi hagi una autoritat de protecció de dades com a mínim a nivell estatal. Què va passar a nivell espanyol? Doncs la Llei Orgànica de Protecció de Dades va preveure que podia existir una agència espanyola i agències autonòmiques. De manera que en aquells àmbits
on es creés una agència autonòmica de control, deixaria d'actuar l'agència espanyola. És a dir, ja d'entrada nego allò de les duplicitats. No, no, precisament era en els àmbits on entra en joc una, es replega l'altra. Per tant, no hi ha, hi ha dues institucions, és cert, no hi ha una duplicitat. De què s'ocupa, doncs, la PDeCAT? Doncs, bàsicament, per fer-ho fàcil, podríem dir que és l'autoritat de control en matèria de protecció de dades pel que fa al sector públic de Catalunya. Sector públic que no hem d'identificar amb allò que la LOPD identifica com a fitxers de titularitat pública. La titularitat pública o privada dels fitxers depèn de la forma jurídica de l'ens que els aprova. En canvi, quan nosaltres diem que l'Autoritat de Protecció de Dades Catalana té competències sobre el sector públic, volem dir que té competències sobre una sèrie d'entitats que enumera tant l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006 com la Llei 32-2010 de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, que inclou totes les administracions públiques, les universitats, els col·legis professionals, els ens que en depenen, siguin públics o privats, i també aquells ens privats que o gestionen serveis públics o exerceixen funcions de caràcter públic. I potser aquí us preguntareu i això com afecta algú que està treballant en una empresa que es dedica al disseny de solucions informàtiques, d'aplicacions, és a dir, té competència l'Autoritat de Protecció de Dades sobre aquestes empreses. Doncs, potser no directament, però indirectament per descomptat. És a dir, cada vegada que l'administració pública encarrega alguna d'aquestes empreses prestar un servei, elaborar una aplicació, encarregar-se del manteniment d'aplicacions, òbviament, aquesta empresa que està actuant per compte de l'administració que l'ha encarregat està sota l'àmbit d'actuació de l'autoritat. I a què ens dediquem? Quines són les funcions que fa la PDeCAT? Doncs podria dir moltes, però començant per les més fàcils. D'entrada, ens dediquem a difondre el dret a la protecció de dades. Ho fem organitzant seminaris, conferències, actes com, participant en actes com aquest d'avui, però també oferint a través del nostre web informació en matèria de protecció de dades. No sé si heu entrat o no, però són consultables directament en el nostre web tots els nostres informes, tots els nostres dictàmens, totes les resolucions que es dicten apareixen anonimitzades en el nostre web. Un decalatge potser de 3 setmanes des de que es dicten, o sigui, amb una certa agilitat. Per tant, una primera funció i que us convido a que en feu ús és la de consulteu el nostre web perquè s'ofereix diferents informacions sobre normes de l'àmbit de la protecció de dades, les podeu descarregar, dictàmens, informes, resolucions, qüestions d'actualitat. Què més oferim? Oferim un servei de consultoria, un servei d'atenció al públic i consultoria, un servei d'atenció al públic que es pot adreçar a qualsevol ciutadà que tingui un dubte en matèria de protecció de dades, i un servei de consultoria també. Consultoria, diguem-ne, amb 2 nivells. Un primer nivell on s'hi pot adreçar qualsevol dels ens que estan en el nostre àmbit d'actuació. Per tant, si algun ens que està en el nostre àmbit d'actuació us encarrega algun projecte, podeu venir amb l'ens que us ho hagi encarregat a la PDeCAT, podem ajudar-vos, podem respondre els dubtes que tingueu, podem oferir-vos fins allà on arribem doncs, la nostra col·laboració. Però a més, hi hauria un segon nivell de consultoria, que és la possibilitat que tenen aquests ens de demanar a través de l'òrgan de direcció, si és el cas d'una universitat, doncs seria el rector de la universitat, si és un ajuntament seria l'alcalde, doncs la possibilitat que tenen de demanar un dictamen a l'autoritat per saber quin és el criteri de l'autoritat respecte a una determinada qüestió. A vegades quan es vol tirar endavant un projecte, fem el projecte, veiem bastant, la cosa ens quadra bastant, però
tenim un dubte sobre si això després ens generarà problemes. Doncs bé, una forma, des del punt de vista de protecció de dades, per descomptat, doncs bé, una manera d'assegurar-se el dret és demanar un dictamen a l'autoritat de protecció de dades, ja dic, a través de l'ens que ens hagi fet, que us hagi fet a vosaltres aquest encàrrec. Fem altres funcions? I tant. Fem una funció de registre de fitxers. No em posaré ara a explicar què són els fitxers ni quins són els de titularitat pública ni privada, però segur que tots n'hem sentit a parlar perquè és del primer que es parla quan es parla de protecció de dades. Òbviament, per mi, no és el més important de la protecció de dades, però segurament és allò del que es té coneixement abans. Doncs bé, tenim un registre de tots els fitxers que es declaren aquí a Catalunya per les entitats del nostre àmbit d'actuació, i quan s'inscriuen aquests fitxers, automàticament també es passa la informació al registre de l'Agència Espanyola. També s'elaboren plans d'auditoria, en matèria fonamentalment de seguretat de la informació, és a dir, l'autoritat comprova en determinats aspectes concrets com s'està actuant en diferents tipus d'ens del nostre àmbit d'actuació. També ens dediquem a la tutela de drets, els drets famosos d'accés, rectificació i cancel·lació. Quan a un ciutadà se li deneguen aquests drets, pot venir a l'autoritat per veure si se li ha denegat correcte o incorrectament aquell dret. I finalment, exercim una altra competència que he deixat l'última, no perquè sigui la menys important, però segurament és aquella en la que ens agradaria, per la qual ens agradaria ser menys coneguts, i en canvi és aquella per la qual som més coneguts, que és que apliquem també la potestat sancionadora en matèria de protecció de dades. Com tots sabeu, la LOPD preveu un règim sancionador que crec que es pot qualificar com a molt dur, si ho comparem amb molts altres sectors de l'activitat, i que per tant convé tenir-lo en compte també quan desenvolupem aplicacions, quan tractem dades per encàrrec d'una administració. Em sembla molt adient l'observació que ha fet abans el presentador de no ens confiem a vegades, de, és que com que jo estic fent només proves, la informació que m'han passat no és en real, perquè això només ho fem aquí a la cuina, però després no sortirà d'aquí, això no compta. Quan tractem informació, quan fem qualsevol cosa amb informació real, siguin proves, sigui a casa, sigui on sigui, això està sotmès a la LOPD i per tant cal aplicar les garanties de la LOPD. Hi ha maneres de fer-ho, per descomptat. Si vosaltres treballeu per una empresa, per una administració, heu d'establir un contracte amb aquesta empresa que contingui les clàusules adients, que vosaltres us compromet a utilitzar aquelles dades amb unes condicions determinades de seguretat, amb confidencialitat, sense canviar la finalitat per la qual les teniu, i que a més us obliga que doncs, quan acabeu de fer el tractament, doncs us obligarà també a retornar-les o a destruir-les, a fer el que us hagi establert el responsable final d'aquest tractament. Per tant, com a mínim fem tot això i fem més coses, però tampoc suposo que no es tracta aquí de presentar la memòria anual de l'autoritat. Per aquells que la vulgueu consultar, també està penjada al web, no només d'aquest any, sinó des de l'any 2004, que és l'any en què va començar a funcionar l'agència. I centrant-nos potser més en l'auditori que crec que avui tenim aquí, que són experts en TIC, professionals TIC, què us oferim des de l'Autoritat de Protecció de Dades? Doncs home, jo crec que si alguna cosa ens caracteritza a l'Autoritat de Protecció de Dades comparant-ho amb la resta d'autoritats de l'Estat és la importància que s'ha donat sempre a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades als temes tecnològics. De fet, tenim una àrea específicament dedicada a aquests temes, a temes de seguretat de la informació, a temes tecnològics, que actuen com a suport de la resta d'àrees de la casa, però també actuen, diguem-ne, com a suport dels nostres, entre cometes, clients,
a totes aquestes entitats que us dèiem. Perquè des d'un bon principi hem sigut conscients que si bé cert allò que deia l'article 18.4 de la Constitució, de que l'utilització de la informàtica comporta uns riscos que ens han de fer por i ens han de fer estar alerta, també és veritat que la incorporació de les tecnologies TIC, si es va fent feta, el que fa és aportar moltíssimes garanties d'un tractament adequat de la informació. És a dir, això es veu claríssim quan vas a fer una inspecció en un hospital i compares el que era fer una inspecció en un hospital que té les històries clíniques amuntegades allà amb uns expedients a l'arxiu, en format paper, o anar a un hospital que té la història clínica electrònica amb el seu registre d'accessos, amb totes les seves còpies de seguretat. És a dir, òbviament, qui ofereix més garanties és qui té la història clínica electrònica ben implantada, perquè el format paper és molt més difícil de garantir l'aplicació d'aquestes mesures de seguretat. Què hem fet també? Doncs hem fet una altra cosa amb la qual també he de confessar que en principi em feia una certa por, però que ens hem anat veient obligats per les circumstàncies, que és que aquesta possibilitat que us dèiem, que us deia de que les entitats ens han demanat dictàmens, s'ha començat a generar una sèrie de dictàmens ja en relació amb la utilització de determinades aplicacions. És a dir, entitats que volen, saben que al mercat hi ha una determinada aplicació, òbviament estem parlant d'aplicacions d'ús generalitzat, i que ens pregunten, des del punt de vista de protecció de dades, si això pot generar algun tipus de problema. Per exemple, podreu consultar al nostre web un dictamen sobre el Google Analytics, o algun dictamen sobre el WhatsApp, o algun que aquest encara segurament no està penjat, sobre el Google Drive. Bueno, perquè hi ha entitats que tenen aquests dubtes i ens pregunten, això és perillós des del punt de vista de la protecció de dades? Doncs bé, és una possibilitat. Una altra possibilitat, i aprofito també que estic en aquest auditori perquè crec que sou els principals destinataris. Aquest any passat, l'Autoritat de Protecció de Dades va convocar i va resoldre el primer premi de privacitat en el disseny, que era i serà un premi adreçat als desenvolupadors d'aplicacions, de solucions TIC, que portin algun element innovador des del punt de vista de la protecció de dades. L'any passat vam fer la primera edició, vam tenir una participació que realment ens va sorprendre, molt més gran de la que ens esperàvem, i jo crec que va ser una experiència fantàstica. Vam lliurar els premis en el Parlament de Catalunya el mes de juny, amb la presidenta del Parlament i el Supervisor Europeu de Protecció de Dades. I us convido des d'aquí a que directe o indirectament en feu difusió, perquè és un premi adreçat a aplicacions que estan en desenvolupament amb un grau de maduresa apte ja, diguem-ne, per funcionar, però us animo a que hi participeu o a que en feu difusió. I us animo també, això suposo que és ja la part de publicitat, que si teniu interès en el tema també pugueu participar en una jornada que hem previst fer en el mes de febrer, en el marc del World Mobile Congress, que té per objecte precisament tractar l'impacte sobre la privacitat del que s'ha anomenat l'apificació de la societat. És a dir, aquest moment en què ens trobem, en què moltes coses que fins ara les fèiem a través d'un web, ara cada vegada més les fem a través d'apps que descarreguem en els nostres dispositius. I aquestes apps sovint tracten informació personal, a vegades de forma justificada, moltes vegades de forma injustificada, gairebé sempre sense oferir la informació suficient o suficientment clara i moltes vegades sense la possibilitat de donar un consentiment suficientment específic. Doncs bé,
Us convido també que en el marc d'aquest congrés de mòbils del mes de febrer doncs, esteu convidats a participar. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs passo la paraula a en Jordi Saldanya, que us farà una explicació més. Volia aprofitar per bueno, he portat, tenia els quatre que han plegat recomanacions i guies, perdó, que fa l'autoritat catalana. Segur, estan en PDF, estan a la web, però segur que us vol veure, estan aquí, us deixarem aquí, segur que us vol fer després. Jo vaig a tancar la porta i a baixar una tempa al final. Ja, no sé si això amb el PDF funcionarà. Això. Bona tarda. Primer lloc, gràcies al Poetic per convidar-nos a aquesta jornada i moltes gràcies a tots els assistents. Doncs, home, potser la primera opinió després del primer contacte amb la part jurídica és dir, ostres, això és tan complicat que no sé ni per on començar. Bueno, intentarem almenys en aquesta estoneta donar els drets introductoris de com es té que començar a complir amb la normativa de protecció de dades. Tenint en compte que ningú de vosaltres, la majoria, no sou advocats ni teniu un perfil jurídic que potser és la primera vegada que us enfronteu al que és tota aquesta normativa. A veure, com que la introducció jurídica ja s'ha fet, comencem per dir quan es té que aplicar. O sigui, tenim una normativa absolutament expansiva que es té que aplicar a qualsevol dada personal que estem utilitzant, resumint fins a l'infinit, per a finalitats que no siguin domèstiques. O sigui, qualsevol cosa que fem amb dades dintre d'administració pública o dintre del sector privat que estiguin destinades a la nostra activitat, doncs aquestes dades personals vol dir que tenen que complir amb tota la normativa. Molts cops els clients ens diuen bueno, és que jo només tinc una dada, estic a complir. És que jo no faig res mal fet amb les dades, dona igual. Jo és que no les venc a tercers, és que jo no les cedeixo a tercers. És que, bueno, dona igual. O sigui, pel fet, només pel fet de tenir una dada personal destinada a la nostra activitat, ja tenim que complir amb tota la normativa de protecció de dades. Aleshores, s'ha anat comentant, però per tenir-ho més o menys clar. Molt bé, la llei de dades personals. Abans de res, la llei de protecció de dades de caràcter personal, la llei orgànica, només s'aplica a les dades de caràcter personal. És a dir, si tinguéssim un fitxer, un conjunt de dades que fossin només
de dades estadístiques o dades de comptabilitat o dades únicament exclusivament de persones jurídiques, això no se l'aplicaria la normativa de protecció de dades. Aleshores, què és una dada de caràcter personal? Doncs una dada de caràcter personal, la llei diu que és qualsevol informació relativa a una persona física identificada o identificable. Aleshores, un nom. Molts cops em diuen, bueno, és que només tinc noms. Bueno, doncs, més identificable que un nom, poques coses. Aleshores, a partir d'allà, gairebé tot és dada personal. És a dir, un nom, un cognom, un DNI, un número de fax, un telèfon mòbil, una dada de salut, per exemple, ADN, una fotografia, una veu, sempre que es pugui arribar a identificar la persona que està al darrere. I dintre de l'entorn en el qual estem, són dades personals també les dades de geolocalització, de posicionament, és a dir, això és el que va gairebé inclòs en totes les apps, és a dir, on estem ubicats. Això és una dada també de caràcter personal. I no és només que siguin una dada de caràcter personal, sinó que les dades de geolocalització són dades de nivell alt, són dades especialment protegides. Jo dic especialment perquè sí que ens hem trobat doncs, algunes apps doncs, que són gratuïtes i que fan una cosa, la que sigui, i de sobte llegeixen les condicions i resulta que també t'estan geolocalitzant, quan resulta que la geolocalització no té res a veure per aquell servei o aquella llicència d'ús per la qual estàs tu utilitzant aquella app. O sigui, sempre molt de compte, perquè sí que es poden utilitzar les dades, però són aquelles dades que necessitem per desenvolupar la nostra activitat. El que no pot ser és que ens estem descarregant una llanterna i que ens estiguin geolocalitzant. Vull dir, aquí ja és una de les coses que no encaixen. Sobre els principals conceptes, doncs dir que hi ha un concepte que és el de responsable del fitxer, que és el que decideix sobre les dades, que seria en principi l'empresa o l'administració pública. O si nosaltres estem com a autònoms, doncs sobre les dades dels nostres clients proveïdors personal, doncs en aquest cas nosaltres seríem el responsable del fitxer. A veure, molt bé. I sí, una pregunta, però no sé si es pot preguntar ara o tenim que esperar al final. Sí, sí. Jo preferiria que el ponent fes la seguida i Google ponent en aquest cas, però després... Ah, jo? Com vulgui l'organitzador. Jo prefereixo fer una mica seguir i després fer una mica de torn de preguntes. Hi haurà un espai de taula rodona de preguntes on podeu... Però és que si no se'ns anirà allargant molt, sí, em sembla bé, no? Sí. No ens quedarem fins al final, o sigui que si us les voleu apuntar, les que sapiguem, perquè desgraciadament no es pot saber tot, sí que estudia molt, però saber tot és impossible, però sí que intentarem solucionar tots els dubtes que tingueu. Aleshores, molt bé, ja sabem que hi ha una llei que és molt gran, que és molt grossa, Constitució, Directiva Europea, Llei Fonamental... Què hem de fer amb les dades? Amb les dades hem de fer sempre tres coses, legitimar, protegir i legalitzar. Aleshores, què vol dir legitimar? A veure, això s'ha anat comentant, però hi ha un concepte que hem de tenir clar. El legislador el que ens diu és que cadascun de nosaltres som els titulars de les nostres dades personals, és a dir, això que no es veu. I que el concepte de la llei és que cadascun de nosaltres som els titulars exclusius de les nostres dades personals i ningú pot fer res amb les nostres dades personals que nosaltres no li haguem donat el nostre consentiment o que hi hagi una llei que obligui algú a fer alguna cosa amb les nostres dades. Aquest és el principi fonamental de com funciona la normativa de protecció de dades. Aleshores, què vol dir legitimar? El que vol dir la legitimació de nosaltres com a titulars de les dades, el que ens diu el legislador és que quan nosaltres donem les nostres dades a algú, nosaltres hem de tenir sempre aquest poder de control sobre les nostres dades. Per aquest motiu, la primera vegada com a mínim que nosaltres li donem les nostres dades a algú, per no perdre aquest control, aquest algú ens té que informar de qui és el responsable del fitxer, on està ubicat, què és el que farà amb les dades i que tenim els nostres drets de ser ratificació, cancel·lació i oposició, que després us comentaré molt breument què és el que són. Per aquest motiu, les clàusules de protecció de dades no poden ser breus, no perquè els advocats ho vulguin fer o els assessors, especialment complicat, no. O sigui, simplement perquè la llei ens obliga a complir amb tot aquest deure d'informació. És a dir, clàusules del tipus, jo compleixo la normativa de protecció de dades, aquesta pàgina web compleix amb LOPD/no sé què, això no serveix. Ens tenen que informar exactament de tot el que faran amb les nostres dades.
I aquest és el principi fonamental, que és el deure de la informació i, en cas necessari, el deure de consentiment. Molt bé. Protecció. Què vol dir protegir? El que vol dir la protecció és que un cop tenim les dades dintre del que seria el responsable del fitxer, un cop tenim les dades, el que hem de fer és protegir-les. Com les protegim? Hi ha tres nivells de seguretat. Qualsevol dada requereix un nivell bàsic de seguretat, que ara us explicaré què és el que diu la normativa. Serien les dades identificatives, el nom, cognom, telèfon, fax, e-mail, número de compte bancari. Això són dades identificatives. Després tenim algunes altres dades, que són les dades de nivell mig, que serien administració tributària, seguretat social, serveis financers, bancs, caixes, caixes bueno, caixes ja cada cop menys, serien, per exemple, tot el sector d'assegurança, reassegurança, plans de vida, etc. Plans de pensions, i aquells conjunts de dades que ens permeten obtenir una avaluació de la personalitat de l'individu. Solvència patrimonial, fiabilitat o conducta. Això serien les dades d'avaluació de la personalitat. I després tenim les dades de nivell alt. Aleshores, què són aquestes dades de màxima protecció? S'ha comentat també abans, les de màxima protecció són les de biologia, filiació sindical, religió, creences, origen racial, salut, vida sexual, dades de tràfic, dades de localització, dades recabades per finalitats policials sense el consentiment de la persona afectada, no sé si ho he dit, dades de violència de gènere, i després algunes altres tipus de dades que no estan recollides expressament en el reglament, però que les agències de protecció de dades han entès que són també dades de nivell alt. Per exemple, tot el que fa referència al compliment de la normativa de prevenció del blanqueig de capitals, tot això és una dada tot això és una dada de nivell alt. Aleshores, per això és tan important la col·laboració entre, a l'hora de realitzar auditories o d'assessorar en el compliment de la normativa, per això és tan important, que també s'han de comentar, la col·laboració entre perfils jurídics i perfils tecnològics. Per què? Perquè els perfils jurídics, vosaltres mirareu un arxiu digital que tingui dades relatives al compliment de la normativa de blanqueig de capitals, de la prevenció del blanqueig de capitals, i potser només veureu escriptures de Constitució, un nom, un cognom, un número de compte bancari, un extracte de compte bancari. I direu, home, això són dades de nivell bàsic, com a molt de nivell mig. Però clar, als tècnics els falta algun jurista que s'expliqui que hi ha un informe de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades que diu que això són dades de nivell alt. O per exemple, també, el que seria el sistema de denúncies internes. És a dir, quan s'estableix un protocol dintre d'una companyia perquè en cas que algun empleat detecti alguna activitat, algun company o algun superior que pugui ser contrari a la llei, doncs que hi hagi un sistema intern o extern que pugui solucionar aquest tipus de possibles controvèrsies que puguin existir. Aleshores, aquests sistemes de denúncies internes, que en anglès es diu whistleblowing, són també dades de nivell alt. Això, els informàtics, els tècnics, veureu simplement dades d'una denúncia que ha fet algú, però potser tampoc s'especifica exactament cap dada que pugui ser especialment protegida, però resulta que aquestes dades se'ls ha d'aplicar també un nivell de seguretat de nivell alt. O sigui, des del meu punt de vista, si tots els tècnics podeu sortir d'aquí amb la idea, o sigui, jo crec que la idea principal amb la que podeu sortir d'aquí és que sí que es poden fer moltes coses en protecció de dades, simplement abans de fer-les es tindria que assessorar-se per com fer-les per després no ficar-nos en un embolic. Aquest és el concepte principal pels tècnics. Per què? Doncs perquè tècnicament es pot fer tot. O sigui, tot es pot, almenys jo tinc aquesta concepció, tot es pot interconnectar, cada cop més de pressa, des de qualsevol lloc, cada cop es poden saber més coses, i potser un dels conceptes principals en els que es treballen és temes de volums d'informació. Doncs aquests volums d'informació, jurídicament, només cal que hi hagi, que estigui identificat amb una dada de nivell alt, doncs perquè pesi el que pesi, doncs estem en un nivell màxim de protecció. O sigui, sí, això és el que es comenta del privacy by design. O sigui, com dissenyar les aplicacions perquè compleixin una normativa de protecció de dades. Doncs com dissenyar qualsevol tipus d'app perquè compleixi el màxim de normativa de protecció de dades. I és
molts cops és molt fàcil fer les coses si es fa un estudi previ. El complicat és un cop ja s'ha llançat com ho endrecem tot perquè compleixi la normativa. O sigui, sempre intenteu, la mida possible, doncs tenir al costat algun assessor que us pugui encaminar a quin pot ser el millor sistema perquè tot allò que voleu fer doncs ho pugueu desenvolupar no només amb la màxima qualitat tècnica, que segur que sí, sinó també amb la màxima seguretat jurídica. Aleshores, el legislador el que fa és establir una sèrie de mesures de seguretat que vosaltres no us les explicaré. Simplement doncs, hi ha mesures tècniques, mesures de seguretat organitzatives. Hi ha tres nivells de seguretat. Els nivells són acumulatius, el mig ha de tenir bàsic i l'altre ha de tenir el bàsic i el mig. El que sí que és important que tingueu clar és que tenim, per complir amb la llei, tenim que complir exactament en tots aquells punts que ens va dient el Reial Decret el 1720/2007 de 21 de desembre que conté el reglament de desenvolupament de la Llei Orgànica de Protecció de Dades. I el títol 8 és on s'especifiquen quines són exactament totes les mesures de seguretat. O sigui, a nivell tècnic, a nivell bàsic són usuaris passwords i fer còpies de seguretat, a nivell mig fer una auditoria de seguretat i tenir assignat un responsable de seguretat, que ja indico que no és un responsable fetes de sanció, i ho diu expressament la normativa, l'únic responsable és el responsable del fitxer. Responsable de seguretat, vosaltres, és una figura operativa que actua per delegació de responsable del fitxer. I a nivell alt, doncs, que implica sobretot encriptació de tots els suports, encriptació en cas de que hi hagi el moviment de dades a través de xarxes de telecomunicacions i un registre d'accessos que el que fa és intentar permetre la màxima traçabilitat del que seria tota la informació o totes les dades personals. És a dir, que això és el que es diu a nivell tècnic, simplement el que s'ha de fer és seguir punt per punt tot allò que diu la normativa. A veure, sobre legalitzar. Legalitzar el que vol dir és declarar el fitxer a l'Agència d'Autoritat Competent de Protecció de Dades. Bueno, què és un fitxer? Bueno, és un fitxer, és un conjunt organitzat de dades. No es té que assimilar tant a base de dades o carpetes assimilades, sinó que podríem dir que és un conjunt de dades destinades a una mateixa finalitat i que tenen un mateix nivell de seguretat. Això ho podríem entendre filosòficament que és un fitxer. Perquè ho veiem clar, dintre d'una empresa, què tenim? Clients i proveïdors, personal i, si voleu, videovigilància. D'aquesta manera, doncs, ja teniu el que seria els tres fitxers bàsics que podria tenir una empresa. A partir d'allà, doncs, els fitxers poden ser tan complicats doncs, com més l'estructura sigui de l'empresa o sigui de l'administració pública. I bueno, doncs, a partir d'allà es té que estudiar cada cas, què és el que té, què és el que no té, i fer les notificacions. A veure, abans d'acabar amb el tema de declaració del fitxer, declarar el fitxer no vol dir portar el fitxer a l'agència. El que vol dir és complimentar uns formularis on ens diuen qui és el responsable del fitxer, on està, quins tipus de dades, però mai Jordi Saldanya, o sigui, simplement nom, cognoms, DNI, el que sigui, quines finalitats utilitzen les dades, si cedim les dades a tercers, quins col·lectius estem obtenint les dades, jo què sé, personal, clients, proveïdors, persones de contacte, el que sigui. Això és el que se li diu a les agències, mai el contingut de la base de dades. Els drets dels afectats. El que us comentava, per no perdre el control de les nostres dades, ens hem d'informar de qui són, on estan, què és el que faran amb les dades i que tenim els nostres drets. Això el que vol dir, si ens podem adreçar sempre que vulguem algú que nosaltres pensem que té les nostres dades i li preguntem quines dades té nostres, que és el dret d'accés. Dret de ratificació que es ratifiqui, dret de cancel·lació que les canceli, que no vol dir esborrar, però amb això podríem fer un doctorat, amb la qual aquí ens quedarem amb el dret de cancel·lació per no marejar. Simplement que sapigueu doncs, que qualsevol ens pot sol·licitar quines dades tenim seves i li tindrem que dir quines són. Simplement doncs, això, perquè no trobar el típic passat que ens exerceix 1.000 drets d'accés en un any, doncs el que es fa és es limita a un cop a l'any. Això són els drets dels afectats i tots nosaltres tenim aquests drets respecte a les nostres dades. A veure, infraccions. S'hauria de diferenciar entre el sector públic i el sector privat. El sector públic, hi ha alguna excepció, però el sector públic no té sanció
econòmica. O sigui, hi ha sanció, vostè ha infringit el deure de secret, aleshores és una infracció greu. Arregli-ho. El sector privat és el mateix, però per no informar, de 940.000 euros. Per no declarar el fitxer, de 940.000. Per no aplicar mesures de seguretat, de 40.001 a 3.000. Per seguir sense consentiment, de, no, no, de 40.001 a 3.000 euros. I en cas de que, per exemple, transferim dades fora de la Unió Europea, i ja podem començar a pensar en tots els serveis de cloud, o la majoria, sense complir exactament la normativa, això és directament una sanció molt greu. De 3.001 a 600.000 euros per dada. Per dada. És a dir, el cloud està molt bé. Sí, em dona igual el proveïdor que sigui. Em dona igual. Més conegut, universalment conegut o absolutament desconegut. Si el contracte que hem presentat al proveïdor no compleix exactament amb allò que ens diu la normativa, jo sempre, i aquesta setmana ho he fet, he dit al client que encara que és un proveïdor universalment conegut, que no el signi. Perquè aquest proveïdor universalment conegut, si el sancionen, li donarà igual, però el meu client tindrà que tancar. Aleshores, que sapigueu això, perquè tots els grans proveïdors d'internet, jo no dic que estiguin complint, jo l'únic que dic és que estan tots als Estats Units. Sí que hi ha alguns que sí que tenen serveis a Europa, etc, etc. Per això es té que mirar un per un, contracte per contracte. El del cloud està molt bé, però com va dir el director adjunt de l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, les dades estan als núvols, però la responsabilitat està a la terra. Lo qual està molt, i també des del punt de vista jurídic, una consideració també respecte al cloud. Està molt bé, és molt eficaç, de moment és molt econòmic, però s'ha de tenir en compte que si hi ha algun dia algun tipus de conflicte, què és el que fem? On anem a litigar? On anem a judici? Als Estats Units? A l'Índia? Al Japó? Qui té recursos per anar a litigar allà? A Austràlia? Aleshores, això són consideracions que també es tenen que tenir molt en compte a l'hora de contractar el cloud. Diguem que tot és més senzill i així aquest és el perfil també del legislador si tot està al nostre estat o està dintre d'Europa. També resumim fins a l'infinit. Sempre que estigui dintre d'Europa és molt senzill, tot el que sigui saltar fora d'Europa és realment complicat. Tot això és un tema que a l'hora de dissenyar i on ho ubiquem, etcètera, etcètera, doncs són coses també que es tenen que tenir molt en consideració. Per què? Doncs perquè potser hi ha un estalvi del 2, 3, 4, 5% no ho sé, entre un proveïdor aquí o als Estats Units. Aleshores, si se li pregunta a l'assessor, un assessor normal, jo et diria, no, doncs millor que estigui a Europa, perquè el risc que estigui fora és molt gran i potser no et compensa, potser en altres casos sí, es té que estudiar cas per cas. A veure, també l'altre llei principal en tot aquest tema és la llei de serveis de la societat de la informació. Amb la llei de serveis de la societat de la informació, el que et diu és que qualsevol proveïdor que tingui una pàgina web té que tenir un avís legal que informi qui és, on està, qui s'ha de sancionar, una adreça correu electrònic de contacte i les dades d'inscripció al registre mercantil i si té algun tipus de llicència d'activitat per desenvolupar la seva activitat, doncs també es tindrà que reflectir al footer, al peu de pàgina, de la pàgina web. Això per què? Perquè el legislador el que vol és que qualsevol que entri en una pàgina web pugui saber sempre qui està al darrere de la pàgina web perquè no l'està fent. Aquest és l'objectiu del legislador. I per això el tema de l'avís legal. El tema de les comunicacions comercials. El tema de les comunicacions comercials per via electrònica, sobretot sempre fent, si es fan en correus electrònics, fer-les en correus electrònics amb còpia oculta. Hi ha moltes incidències que s'envien correus electrònics sense còpia oculta. No costa res. Simplement es posa en còpia oculta, aleshores podrem tenir-ho tot més senzill. Sí que hi ha algunes obligacions, com que qualsevol dona una opció perquè qualsevol es pugui donar de baixa en qualsevol moment, i al principi del missatge posar publicitat o públic. Hi ha una nova normativa que ara sembla que això no obligarà, però que sapigueu que aquestes són les principals recomanacions respecte a comunicacions comercials. Cookies. Bueno,
explicar cookies en dos minuts. Vale, en dos minuts. Hi ha dos tipus de cookies. Unes que són les cookies tècniques o de personalització. Vosaltres sabeu perfectament i molt millor que jo què és això. Volum, idioma, autenticació d'usuari, per mantenir la sessió, balanceig de càrrega, això no necessita consentiment. Tota la resta de cookies, analítiques o més sofisticades que no les analítiques, totes les que són les cookies de xarxes, de plugins, de xarxes socials que estan activades permanentment, aquestes recullen dades de les persones que són usuaris de la xarxa social, però si jo no sóc usuari de xarxa social, i de les seves pròpies condicions generals, també recullen aquestes dades. Molt de compte, perquè aquestes cookies sí que necessiten un consentiment. I resulta que tothom utilitza, com la majoria d'empreses d'internet utilitzen Analytics. No és tan complicat fer-ho, s'ha de posar un banner dient jo faig, utilitzo Analytics, si segueixes navegant entendré que m'autoritzes, si vols més informació clica aquí, i si clica este cookie un altre desplegable, doncs li té que explicar exactament quines cookies estan tractant i explicar quines són les opcions de baixar, recomanar-les de baixar per navegador. Jo també poso que ojo, perquè si vostè em desactiva les cookies, potser la pàgina web no funciona correctament. Això també se li té que dir a l'usuari. I després la RSI també regula tot el que siguin les obligacions prèvies i posteriors a l'hora de realitzar comerç electrònic. O sigui, tornem, aquest legislador té el perfil de pensar que sempre el consumidor és la part més dèbil, que normalment no és, i aleshores el que el perfil és que es té que donar la màxima informació abans de contactar el consumidor. O sigui, si hi ha dret d'assistiment, és a dir, que compres si pots fer-te enrere, ara són termines de dies, passarà a 14, doncs el tema de la llengua, el tema de com corregir les errades a l'hora de posar la informació a l'hora de comprar, quines són les condicions generals de contractació, i ojo que dintre de Catalunya hi ha una nova normativa sobre el flux de reclamació, que això es tindrà també que tenir en compte a l'hora de desenvolupar les pàgines web, encara que els destinataris no només siguin catalans, sinó destinataris de tot l'estat. És a dir, sempre màxima informació a tot aquell que vulgui contractar amb nosaltres. Jo acabo aquí, sobretot el concepte pels perfils més tecnològics com els que la majoria que estem aquí al dia d'avui, és que des del punt de vista jurídic es poden fer moltíssimes, moltíssimes coses, simplement abans de fer-ho, consultar un assessor que us digui quina és la millor manera per evitar qualsevol risc legal o intentar minimitzar-lo al màxim. Vale. Molt bé, gràcies. Doncs passem la paraula a la Carme Sánchez. Amb el fil que han encetat en el Santi Ferrer, que us ha fet una petita píndola explicant-vos que hi ha una normativa en procés d'aprovació per part de la Comissió Europea, aquest nou reglament. Aquest nou reglament incorpora una figura, parla d'uns protocols, d'uns procediments, unes maneres d'actuar, que ho concreta amb aquest nom de la privacitat en el disseny i la privacitat per defecte. És a dir, aquest reglament ja introdueix aquestes garanties de protecció des de l'inici dels projectes. En Jordi també us ha parlat d'aquest estalvi econòmic si comencem a fer les coses bé de bon principi. Jo que treballo en una administració gran, som 4.000 treballadors, que valorem un pressupost considerable. Jo estic ubicada dintre de la Direcció de Serveis Tecnològics i Sistemes d'Informació, que tenim un pressupost de 70 milions d'euros per compra de productes tecnològics. És a dir, que si la gent apliqués la privacitat en el disseny de les aplicacions, ens estalviaríem molts diners i molts disgustos. Perquè el fet d'haver previst de bon inici, en el moment que es comença a plantejar un producte o un projecte, haver plantejat totes aquelles necessitats de compliment de les diferents normatives,
fa que quan després es posa en marxa, es posa en pràctica aquesta aplicació, ja sigui tot a l'un llum. Després de comprar una aplicació o una solució tecnològica que s'hi han dedicat 1.000 hores a desenvolupar, intentar trobar l'encaix de la normativa aquí dintre, és molt i molt i molt complicat. Per tant, aquest precepte que aquest reglament ja incorpora com una obligació per part de tots, que ens mentalitzem aquesta necessitat d'utilitzar aquesta privacitat des del disseny. De fet, a mi m'agrada dir-hi des del disseny, perquè això del privacy by fa que a vegades uns diguin des de per en el disseny, a mi m'agrada dir des del disseny, és a dir, quan començo a pensar en la realització d'una aplicació o d'un producte o d'un projecte, ja començo a incorporar això. I de fet això va des del moment que començo a fer un sistema d'informació, a quan faig les arquitectures o faig el desenvolupament de la xarxa, o quan estic físicament en un projecte productiu. És a dir, no és només en un moment, sinó que és durant tot el procés. Es parla de la privacitat aquesta per defecte quan estem en aquest moment del disseny. És a dir, que quan comencem a dissenyar, per defecte nosaltres ja incorporem la privacitat. A cap de vosaltres se us acudiria que quan comprem un cotxe, el productor d'aquest cotxe no ha passat per les corresponents revisions d'ITVs, és a dir, del Ministeri, que li ha donat el marxamo de que aquest vehicle pot circular per les carreteres. Doncs el mateix ha de passar amb les aplicacions tecnològiques, amb els sistemes d'informació. És a dir, no pot ser que traiem al mercat aplicacions i serveis que no tinguin l'okay de les normatives que han de complir. I això seria aquesta aplicació de la privacitat pel disseny i pel defecte. A més, aquesta privacitat, aquest privacy, s'ha d'aplicar en tots els aspectes, és a dir, tant l'aspecte legal com el tecnològic, com l'organitzatiu, com les polítiques de seguretat que s'apliquen a cada corporació. És a dir, no és un element aïllat al cosmos que ho apliquem quan ens ve de gust, no, s'ha d'aplicar de manera integral i transversal a absolutament totes les gestions. Per tant, ens aplica a la gent que està al Departament de Tecnologies, als desenvolupadors, però aplica també al Departament Jurídic i al Departament d'Organització i absolutament a tothom d'aquest àmbit. A veure, la privacitat en el disseny està integrat, ja ho hem dit, amb els tres diferents àmbits, tant a tècnic organitzatiu, als sistemes, a les polítiques de negoci, etc. Però això va haver una persona que va ser la que, bueno, aquí li tenim un cert carinyo, l'Anne Kevorkian, sempre em miro el nom perquè li confong el cognom a la pobra senyora, que és la comissionada d'Informació i Privacitat d'Ontario, Canadà, és a dir, l'homòloga de la nostra Agència de Protecció de Dades Espanyola o de l'autoritat catalana a Ontario, al Canadà. I aquesta senyora allà pels anys 90, ja parlant d'això, d'aquesta idea de la privacitat del disseny, això, va dir que per poder portar a terme aquesta idea s'ha de tenir en compte 7 principis. Que són aquests 7 principis que jo us he posat aquí al títol, que són realment, el títol és suficientment rellevant en cada cas. Va? Jo per no confondre, us llegiré de cada punt el titular que ella li va donar a cadascun, a banda del títol de cadascun. És a dir, això de la proactivitat, de no ser reactiu, ser preventiu, no ser correctiu, ella el que ens diu és que en privacitat des del disseny arriba abans que succeeixin les coses, no després que hagin succeït. Va? És el que us deia abans, no és de rebut que nosaltres ens esperem a haver lliurat al nostre client l'aplicatiu perquè després el client es trobi amb el pollastre que això no compleix la normativa, que li obren un expedient sancionador perquè algú l'ha denunciat perquè l'eina no complia amb tots els exigits, quan el nostre client es pensava que tenia tot el que hi havia allà. Un dels clàssics són les pàgines web, és a dir, això que us ha explicat el Jordi també de l'LSSI, de que un gestor, un generador de pàgines web, t'entrega una pàgina web boníssima, un disseny collonut, molt amigable, molt usable, però ni un avís legal, ni una clàusula ni informativa, ni una sol·licitud de consentiment, ni explicacions de res per enlloc. Us dius, home, és com si m'haguessis donat un cotxe sense rodes, exactament el mateix, no? Llavors, l'altre principi que aquí ens parla
La Cristina és el de la privacitat com a configuració predeterminada. No? Aquí ens diu que això parlaria de que els propis sistemes ja estiguin configurats per defecte, és a dir, que quan fem qualsevol aplicació ja per defecte haguem constituït tot això. La privacitat incrustada en el disseny seria que fos la part integral del sistema sense disminuir en cap cas les funcionalitats. És a dir, que quan nosaltres pensem una cosa, no ens ha d'impedir que li posem totes aquelles funcionalitats tecnològiques que nosaltres els hi volem posar. És a dir, no són contradictòries ni han de xocar. El que hem de trobar és la manera de que aquesta solució tecnològica encaixi amb la necessitat de compliment jurídic que tenim. Amb el cinquè punt, el quart punt, que ens diu la funcionalitat total, que tots guanyem i no hi perdem, això, si algú de vosaltres ha fet cursos d'aquests de negociació, això és una de les coses fonamentals que s'ensenya en negociació. És a dir, la negociació ha de ser d'iguals a iguals, tu guanyes, jo guanyo, i aquesta és la idea d'aquí. És a dir, no ha d'haver la preeminència del desenvolupador o del propietari de l'eina respecte dels usuaris. És una mica la sensació que es té ara amb aquests usos de Google o d'aquestes grans corporacions que ens diuen si li agrada bé, si no, ja saben, i a més a més li canviaré les polítiques de seguretat quan jo vulgui i a més no li explicaré gaire cosa. Doncs aquí la idea és que jo li facilitaré tota aquella informació que li hagi de facilitar perquè vostè tingui tot el seu abast i que tots dos guanyem. Jo li proporcionaré totes les garanties i vostè estarà content amb l'eina i tindrà les garanties aconseguides. Que la protecció sigui durant tot el cicle de vida, és a dir, des del disseny, com hem dit, però fins a la destrucció, fins al final, perquè a vegades ens deixem que es preveuen a l'inici de l'ús, però no es preveu què passa quan s'està utilitzant, és a dir, quan ja s'ha posat en marxa l'eina, què passa si un usuari vol donar-se de baixa, és a dir, per exemple, un newsletter, un butlletí, jo l'envio, i com em dono de baixa? Doncs no s'ha previst haver posat allà una cosa tan tonta com donar-se de baixa el mateix correu, etc. És a dir, anar pensant com desenvolupo tot això al llarg de la vida. I quan acabo amb això, què faig? Elimino la informació, en quins casos l'he de guardar, etc. És a dir, és encaixar tot això en tota la vida de la pròpia activitat. També la visibilitat i la transparència, és a dir, les parts que composen això, de les operacions romanen visibles i transparents als usuaris i als proveïdors. És a dir, que no és una informació que queda amagada i no sé què, sinó que tothom té accés, vindria a ser com el codi obert, perquè ho entenguem. I el respecte a la privacitat dels usuaris, és a dir, que el primer que hem de pensar és que l'eina que nosaltres estem desenvolupant és una eina que al final el que tindrà són tractaments, tindran dades de persones i que hem de pensar que tot el que fem nosaltres ha d'anar en la línia de protegir aquesta informació, de garantir tots els drets, que ara avui no s'han explicat, però tots aquells drets que la LPD otorga a les persones respecte de la seva informació i sobretot hem de garantir que les persones tinguin aquesta certesa de que la seva informació no serà ni mal utilitzada, ni cedida de manera incontrolada, ni perdrà la seva consistència ni la seva seguretat. D'acord? Ara sí. Llavors, quan un ha d'aplicar la privacitat des del disseny, es troba amb certs obstacles. Sobretot si algú és de primera fornada que comença a aplicar això, es pot trobar amb certes coses. La primera és que al mercat hi ha absència d'exemples, i que per tant s'ha de ser inventor, s'ha de ser innovador, s'ha de tenir un cert grau d'iniciativa des d'aquest punt de vista. No puc anar copiant el que fan els altres perquè segurament si jo el que faig és copiar el que fan els altres, segurament estaré copiant el mal model. Per tant, requereix que faci una parada tècnica, em fixi en aquells pocs que sí que estan fent privacitat des del disseny i llavors sí que copia aquests elements, però no puc anar a copiar qualsevol cosa perquè hi ha molt poques. L'altra cosa que pot haver, l'altre problema que pot haver és que qui m'encarrega això, sigui la meva empresa o el client, aquí jo he posat la direcció, és que tinguin una manca de compromís amb això mateix, amb la privacitat amb el disseny. És a dir, que, bueno, sí, tu li expliques que fas privacitat en el disseny i l'altre li diu, a mi m'expliques, però això quan val de més?
I quan li dius, no, és que miris que nosaltres, com que apliquem aquests conceptes de privacitat, la nostra eina val 1.000 i va un, ah, és que hi ha un altre que m'ofereix per 500 i a mi això que m'expliques no d'això, això pot ser un obstacle, realment. És a dir, cal fer l'esforç d'explicar-li l'avantatge econòmica i de responsabilitat social corporativa, etc., que aporta tot això. També, si la corporació, l'organització a la que li oferim això no fa avaluacions d'impacte de la protecció de dades a la seva organització, és a dir, si no té ni idea de com està adequat o no adequat a la seva organització. Si no ha fet un estudi d'impacte, pot no entendre les mesures que nosaltres li proposem aplicar. I l'última, que això em lliga amb l'explicació que us faré ara, és la figura del DPO. És a dir, que no hi hagi ningú a aquella organització especialitzat en la matèria i que es dediqui a fer, a intentar l'adequació i l'implementació de tot això dintre de l'organització. I per tant, que quan busca un subministrador, busca i controla que aquest subministrador compleixi amb aquesta privacitat des del disseny. Bé, en l'actualitat existeixen dos models a nivell d'Europa. Hi ha els estats que tenen un responsable de protecció de dades, aquí també el nom, és a dir, la traducció del nom no està clar. Hi ha qui parla de responsable de protecció de dades, hi ha qui parla d'oficial de protecció de dades, però tots entenem que va, és a dir, la persona que es dedica fonamentalment i especialitzadament a aquestes matèries. Això va sortir a la directiva europea, sobretot quan parlava d'una figura que havia d'haver dintre de la pròpia organització de la Unió Europea, que era el qui havia d'ajudar a controlar el que es feia, l'ús que se'n feia de les dades dintre de la pròpia Unió Europea. I es van decidir ells mateixos nodrir d'aquesta figura. A partir d'aquí, això ha anat traspuant cap a altres normatives. I després hi havia, també l'any 2009 a la directiva europea, va sortir la figura aquesta dels oficials de seguretat de dades, que eren més els tecnològics, els que s'encarreguen més de l'aplicació tecnològica, de la securització de la informació. Com el DPO és una cosa més que abarca tant tècnico, jurídic i organitzacional, el de seguretat era de la branca tecnològica. Això, la gent de l'autoritat francesa, de la CENIL, van fer aquest mapa aquest any, que jo vaig trobar que tenia gràcia de veure dintre la Unió Europea com estava distribuït els diferents models. És a dir, hi ha el model del DPO, que podria ser Alemanya, hi ha el model del responsable de seguretat, com podria ser França, i hi ha el model així entre mitjos que som nosaltres, que som els espanyols, que tenim l'obligació per reglament de tenir un responsable de seguretat i que la resta ens ho anem inventant una mica. És a dir, la normativa espanyola no exigeix que hi hagi un responsable de protecció de dades. És a dir, que les corporacions decideixen fer el que volen. Llavors, aquest nou reglament té uns articles específics que parlen d'aquesta figura, que la nodreixen d'un seguit d'obligacions i de formes, és a dir, ja li donen, li fan l'esquelet i li fan el vestit bastant a mida. I la primera en la frente és que es vol imposar com una figura obligatòria. D'aquí ve allò que diem de la nova professió. Perquè realment, si acaba la nova redacció, quan s'aprovi, acaba amb la redacció de l'obligació de disposar d'aquests DPO a les organitzacions, haurà de sortir gent a córrer cuita, a formar-se per fer suficients DPOs per les organitzacions. Perquè ara per ara, personal especialitzat per poder fer aquesta feina, tampoc és que n'hi hagi tant. Sobretot perquè després ja veurem que s'exigeix uns coneixements tècnico-jurídics. És a dir, no és que especialitzen una cosa o l'altra, sinó que es requereix d'uns coneixements molt amplis. A la nostra organització es va decidir, com que som una organització molt grossa i tal, vam decidir que la meva figura seria el DPO, però jo soc de la branca d'organització, per entendre'ns. Jo tinc per sota tota una direcció de serveis tecnològics i tota una direcció de serveis jurídics. I per tant, quan es necessita suport jurídic hi ha uns especialistes, quan es necessita suport tecnològic hi ha uns especialistes. Jo coordino, passo directives, etc. I es va decidir fer d'aquesta manera. Però quan es parla amb aquest reglament de la figura
unipersonal es pensa en algú amb uns coneixements profunds, amb uns coneixements tecnològics profunds i jurídics profunds, sobretot especialitzats en la matèria. Aquesta és una de les coses que veurem. De fet, aquí el que es pretendrà és tenir, fer desaparèixer aquesta figura que tenim a la normativa espanyola del responsable de seguretat, sinó que encaixarà les dues. Serà responsable de seguretat tecnològica i responsable de l'organització, dels temes jurídics. Va. El fet de que hi hagi aquesta figura exigeix, d'una banda, que hi hagi uns professionals que siguin reconeixibles. És això que dèiem, qui serà un DPO? Qui podrà dir, jo tinc la qualificació, o jo tinc, ara per ara no hi ha una titulació de DPOs. S'està parlant i s'està treballant a nivell europeu, que hi ha una associació similar a la nostra, que de fet és amb la que nosaltres hem encaixat, que és CEPPO, que és l'Associació Europea d'Associacions Professionals, i aquí estem treballant amb la línia de fer una certificació a nivell europeu, precisament de DPOs, per poder tenir aquesta certificació de coneixements, de manera que puguem un DPO de format d'inici en un país pugui anar a treballar en un altre país, sobretot tenint en compte que serà una normativa d'aplicació idèntica a tots els països i que per tant, a més, moltes corporacions tenen seus a diferents països i que per tant el mateix DPO hagi d'anar a donar suport en un país o en un altre. Això ens obligarà a tenir unes qualificacions determinades, per tant, unes formacions especialitzades i certificació sobre aquesta formació. Perquè si no hi ha aquesta certificació de coneixements, difícilment els nostres empleadors podran decidir qui compleix amb aquestes garanties de DPO. I pensem que si l'obligació del reglament continua com fins ara, és totes les administracions públiques, obligació de tenir DPO, i totes les empreses a partir d'un determinat nombre de treballadors, que es parlava d'un nombre que no era massa elevat, i ara ja estàvem parlant pels 200 treballadors, però que representa un volum molt considerable de DPOs que hauran de sortir, i que per tant aquestes empreses, abans de contractar a la balabalà, voldran tenir alguns elements per poder valorar qui és un bon professional o qui compleix aquest perfil, sobretot perquè una de les coses que s'exigeix és que tingui uns coneixements previs, una experiència prèvia. És a dir, per tant, com es capacita algú, com demostra que és d'aquesta. I per tant es parla d'aquestes certificacions. Va? Com a responsabilitats professionals, jo aquí us he fet una mica de resum, funcions d'anàlisi, capacitat per auditar sistemes d'informació, de conèixer el negoci i els processos de cada àmbit on tu pensis fer de DPO, que sigui capaç de planificar i documentar, adoptar la protecció de dades des del disseny i per defecte, és a dir, que tingui ja la mentalitat aquesta d'aplicació d'inici, que sigui conscient que tindrà independència funcional, és a dir, treballarà per una organització, però ha de ser independent, és a dir, ningú li ha de marcar què pot fer i què no pot fer, ningú li ha de donar directives de tu aquí no t'hi fiquis, sinó això no ho miris, mira cap a una altra banda. Aquesta no és la idea del DPO. La idea del DPO, de fet, jo a vegades ho dic, que el DPO per mi és com una delegació de les autoritats de control que estan allà, que està ficat a l'organització i que el que fa és protegir la informació que tenim lliurada per part del ciutadà en el cas de les administracions, protegir-ho perquè no fem un mal ús i que es controli, i tenim aquesta, com aquest manament de delegació de l'autoritat allà dintre. Per tant, és important això de la independència, que ara continuarem. I a més, hi haurà de tenir una molt bona relació amb el regulador, i aquí quan diem el regulador volem dir també les autoritats de control, és a dir, haurà de mantenir i establir ponts de diàleg i de comunicació amb les autoritats de control des del punt de vista de la consultoria, la petició de dictaments, etc., però també des del punt de vista de si hi ha inspeccions, etc., doncs estar allà i mantenir aquests bons lligams i bones relacions. Quins requisits tindríem per ser un DPO? Ja us ho he dit, experiència, aquesta seria la primera. Ha de tenir una certa experiència. Aquí és on vindrà el quid de la qüestió.
què entendrem per una experiència? 2 anys, 5 anys, 40 projectes, 2.000 hores? Bueno, doncs aquí és on haurem d'anar amb aquesta certificació que pugui això, donar aquests elements de validació de que aquestes persones compleixen amb aquests mínims. El caràcter independent, no acceptar les instruccions de ningú i, a més, haurà de tenir, per poder ser un DPO, haurà de tenir suficients recursos per poder dur a terme les seves atribucions. Si no compleixen aquestes característiques, tindrem qualsevol altra cosa, però no tindrem un DPO. És a dir, tindrem un senyor que es dedica a la protecció de dades, però no tindrem un DPO a la nostra organització. Això són les obligacions que ens indica aquest reglament. Després m'imagino que l'organització es farà circular els PowerPoints. Jo és que tinc el costum de fer això, que hi hagi el text per si després algú el vol consultar i poso més text el que d'això, però aquí simplement parlarem dels titulars, allò, les principals funcions. Informar i sensibilitzar, és a dir, has de ser un conscienciador i s'ha de tenir certes dots de comunicació, perquè has de ser capaç de transmetre als altres certes coses. S'ha de fer una funció d'assessorament, és a dir, és un consultor intern, el que qualsevol persona de la seva organització, bé sigui encomanaments o bé sigui personal tècnic o administratiu, es poden adreçar per presentar situacions i com resolc això, què he de fer, etc. I per tant, s'ha d'estar allà disposat a resoldre aquestes situacions. Ha de complir una funció organitzativa, per tant ha d'estar allà controlant, visualitzant, estant al cas de tot el que passa, no tant per participar activament, que per això cada àmbit ja té el personal que fa la feina, però sí per saber què s'està fent, per veure si en algun cas s'està deixant de banda això que dèiem de la privacitat amb el disseny, si en algun punt, alerta, que això lliga amb aquest altre projecte i ja hauríeu de mirar de coordinar, etc. És a dir, per tant, aquesta funció transversal dintre de la seva organització és fonamental. Aquesta funció cooperativa que hem comentat, aquesta col·laboració amb l'autoritat de control. Aquesta vigilància de l'acompliment, és a dir, internament jo he de saber que estem complint i per tant jo estaré allà en plan ojo a visor d'anar controlant i anar veient que ningú faci una malifeta. Si enganxo amb algú aniré a corregir la situació, etc. Penseu que aquest nou reglament parla que fins i tot en el cas que hi hagi incidències de seguretat que puguin suposar una fuita d'informació caldrà autodenunciar-se. Aquesta seria una de les funcions del DPO, de dir, senyors, se'ns ha colat i m'ha enviat un correu amb 200 sense còpia oculta. Això haurem d'anar a l'autoritat i nosaltres mateixos immolar-nos allà. Perquè és una de les obligacions que precisament aquest reglament diu, quan hi hagi una incidència de seguretat s'haurà de comunicar a l'autoritat i llavors s'haurà de valorar a més si s'ha d'informar als afectats o no. Aquesta gestió de consultes i de queixes, una de les feines, de fet a la meva corporació està funcionant molt bé, la gent s'està conscienciant molt perquè veuen que poden fer-nos arribar queixes, ens poden fer arribar dubtes que tenen sobre aplicació correcta dintre la nostra pròpia corporació i això com a treballadors que també tenen drets, doncs els dona una tranquil·litat de dir, mira, hi ha un que em garanteix els meus drets també com a treballador. I ha de tenir facultat d'execució, que no vol dir que tingui la facultat de posar un control parador i afusellar-lo, sinó que vol dir que ha de poder executar coses, que ha de tenir capacitat de realment d'execució, no ha de ser una persona que no tingui un nivell organitzatiu baix, ha de tenir un perfil alt, perquè si no, no podria desenvolupar aquestes tasques. Garantia d'independència, el que us podeu imaginar, és a dir, fonamentalment, ningú ha d'interferir, ningú ha de donar directives de què puc fer i què no puc fer. Això ja ho hem comentat. Llavors, què ens pot passar perquè ens comprometi aquesta independència? Doncs que tinguem el DPO a temps parcial o compartit. Això és una possibilitat que s'expressa en aquest reglament, la possibilitat de compartir. Imagineu-vos quan diu totes les administracions públiques han de tenir DPO. Jo penso, aquí a la província de Barcelona, l'Ajuntament de Gisclareny, que té empadronades 10 persones, però que realment viu una persona a l'any, que aquest Ajuntament, amb la bírria de pressupost que tenen, els obliguem a contractar una persona com a DPO. Se'ns tallen les venes directament, ja la localitat ja tanca.
Per tant, el que faran serà sol·licitar algú més gran, sigui un organisme supramunicipal com una diputació, o entre molts ajuntaments s'ajuntaran i contractaran entre no sé quants un DPO, i per tant aquest DPO estarà a temps parcial aquí i allà, aquí i allà, aquí i allà. Va? Per tant, s'ha d'anar alerta, perquè jo puc estar fent el servei amb un ajuntament o amb una organització que això no vagi en contra del que estic fent amb l'altre. És a dir, que també he de tenir aquesta compartimentació del meu cervell de què puc fer, què no puc fer per mantenir aquesta independència. Pel que fa a la garantia d'especialitat, ja ho hem comentat aquí, serà fonamentalment tenir un coneixement de l'organització i d'especialització sobre la protecció de dades. Això és molt fàcil de dir-ho quan un és un treballador d'una organització. Algú que treballi a aquesta universitat la coneix per dintre i per tant li és molt fàcil ser el DPO, perquè des d'aquest punt de vista de l'organització la coneix. El problema és quan ve un extern, que contractes un DPO que sigui extern, a que vingui a fer això, aquest DPO se l'haurà d'acompanyar internament. I per tant, mentre no coneix l'organització, requeriràs de personal de reforç. El DPO o el DPO intern o l'extern? Bueno, aquesta és la pregunta del milió. Les grans organitzacions aniran al DPO intern. De fet, IBM, és a dir, Google, tots aquests tenen DPO intern, evidentment. Per això que deien, pel coneixement intern de la seva pròpia organització. Això no vol dir que no vagin a buscar puntualment assessoria i suport a consultories externes. Però tenen un pool de persones que es dediquen a aquestes matèries. Organitzacions més petites, mitjanes, aquestes aniran a buscar un DPO extern, a una consultora que doni aquest servei, que presti aquest servei. I aquí és on tenim també un problema d'independència, perquè, a veure, quan jo treballo per una organització, si no estic molt amunt de l'organigrama, sí que puc tenir problemes d'independència, perquè m'he de barallar amb el meu cap, perquè, escolta, jo ja sé que tu ets el meu cap, però no m'has de donar directives. Però imagineu-vos que jo sóc un advocat o un enginyer que em contracta una empresa perquè li faci de DPO. Jo és que cobro directament d'ells. Són els meus clients. Si el meu client em diu això no ho faig, què faré? Per tant, el tema aquest de la independència amb el DPO extern també pot ser un tema complicat. Però es permeten les dues figures. Però això ja hem parlat abans, i ja per acabar així ràpidament, en el cas de les administracions públiques, nosaltres tenim un seguit d'unes estructures a les que ens hem nodrit que ja ens permeten fer certes coses que són obligades, allò, mantenir les mesures de seguretat, la gestió de riscos, etc., i que ja les tenim compartimentades en diferents àrees i àmbits que tenim totes les administracions. És a dir, el Departament de Tecnologies, allà hi ha un responsable de seguretat que és el que controla aquestes coses. El Departament de Recursos Humans, el control personal, els contractes del personal, etc. I tenim una secretaria que és l'assessoria jurídica, que és el que fa les notificacions que la llei mana i fa tot un seguit d'activitats. I queden despenjats tot un seguit d'activitats que directament ha de desenvolupar aquest DPO, a banda de coordinar tota la resta, però allò, les relacions institucionals, la realització de l'assessoria de la consultoria, les auditories, tot això és la part més estratègica que faria aquest DPO. I si us sembla, deixem-ho aquí i en tot cas, amb el torn de preguntes, si teniu alguna pregunta, insistim, perquè és que això d'intentar fer un pack a mi se'm fa bastant difícil. Va? Doncs moltes gràcies per l'atenció. Doncs passem la paraula a Alfons Palacios, professor d'aquí a la universitat. I després farem la seva intervenció, serà una mica més curta, i farem el torn de preguntes, s'ha quedat a taula rodona. D'acord? Si algú hagués de marxar abans, el que dic, no? Que anava a fer això, que ho hagués de dir. Bona nit. Ja comptava que tindria 5 minuts quan jo sóc l'últim i començarem tard. Llavors intentaré, en aquests 5 minuts, explicar
el regal enverinat que m'ha fet en Jordi d'explicar com es reflecteix tot això als actuals plans d'estudi d'enginyeria informàtica o com no es reflecteix, no? Suposo que és un regal enverinat perquè en Jordi sap de que, home, jo això és una cosa que em crec, eh? La veritat és una gratificació de que en Jordi, que va ser alumne meu, doncs mira, sigui ficat en aquest nivell, amb aquest tipus de coses, senyal de que una mica el van sensibilitzar quan va fer els estudis, no? On estem? Plans d'estudis informàtica. Jo crec que s'ha de ser just i la primera cosa que s'ha de dir és que realment la sensibilitat hi és. D'una forma o d'una altra està recollit en tots els plans d'estudis d'informàtica que s'han fet en els darrers anys. Dit això, el fet que estigui recollit, sobretot la gent que potser tenim més sensibilitat, pensem que no és suficient, és molt deficitari. Entre altres coses perquè sovint reflectir-lo només és posar-lo en una competència general que no queda aclarit exactament això com s'ha de plasmar en els continguts, en les directives de continguts de les assignatures. I sovint això acaba recollint-se en assignatures optatives, és a dir, que no tenim la certesa de que tots els enginyers en informàtica, quan acabi la carrera, hagin tingut aquest tipus de formació. El que, quan parlem d'accessibilitat, estem parlant d'aquestes tres lleis, sí que es parla, o en principi s'hauria de parlar d'aquestes, de protecció de dades, de protecció intel·lectual i de LSI-CIC. No he volgut posar gaires exemples, perquè a més això està gravat, he posat exemple que realment conec. Un dels problemes que tenim és que quan anem a buscar els plans d'estudis de les diferents enginyeries informàtiques d'arreu, doncs la veritat que has de fer un treball de surfing, de buscar exactament en quina assignatura i en quin lloc es tracten aquests continguts. Parlant del que més conec, que som nosaltres i la facultat mare, la FIP de l'UPC, de fet, el que quedi reflectit en la titulació sovint depèn de que hi hagi també professors que s'ho creguin molt. Per exemple, en el cas de la FIP hi ha una assignatura fantàstica que fa Miquel Barceló, que és aquest aspectes socials i ambientals de la informàtica, que pràcticament està dedicant, home, no arriba al crèdit, un crèdit CTS, no sé si saben que una carrera, un grau en informàtica actualment són 240 crèdits CTS, doncs no arriba a un crèdit CTS, jo crec que és un volum d'hores important, però en una assignatura optativa, que no tenim la certesa que ho faci tothom. En el nostre cas, això estava en els antics enginyeries en informàtica i més o menys continuarà obert en el grau actual. En el nostre cas sempre hem defensat, hem intentat que això estigui, malgrat sigui poca menys dedicació, però que siguin en assignatures obligatòries. Això en els plans, en els antics plans d'estudis que hi havia en les enginyeries, doncs això, doncs tenim aquestes 5.5 crèdits, 75 centèsims de crèdit, que són aquestes 3 hores de teoria i aquests 7 hores de treball per alumne en un curs terminal, en el darrer curs. Què ha passat en Bolonya? Doncs que quan amb la FIB hem hagut de pensar d'adaptar tots els estudis d'informàtica a Bolonya, doncs això al final s'ha quedat explícitament només en una competència específica, que és aquesta famosa competència específica, almenys per nosaltres, no? De formació comuna 1, que diu, bueno, aquí no surti, us ho dic perquè no surti d'aquí la transparència, en el PDF, és una competència que diu dissenyar, desarrollar, seleccionar y evaluar aplicaciones, sistemas y servicios informáticos y al mismo tiempo asegurar su fiabilidad, su seguridad y su calidad conforme a principios éticos y a la legislación y la normativa vigente. Y es la única concreció explícita d'aquests continguts en tota la titulació. Això al final no es concreta en descriptors d'assignatura. Descriptors d'assignatura són temes concrets que s'han de fer, que hi ha l'encàrrec des de la definició de la titulació que s'ha de fer en una assignatura concreta. Llavors està una mica la voluntat de l'implementador, de cada centre, que hi hagi gent que s'ho cregui o implementi en alguna assignatura.
Suposo que el fet que això al final no s'acabi concretant és en part perquè hi ha la idea, crec que equivocada, de que tenim alumnes amb molt poca formació jurídica, que això és cert, i que són molt lluny d'aquest tipus de temes. Home, de que són alumnes amb una formació jurídica feble, no n'hi ha assignatures de dret en el grau d'enginyeria informàtica, potser les hauríem de posar, una altra cosa. Doncs fa que, per exemple, quan comences a explicar aquest tema, la primera cosa que has d'explicar és una llei, que és una directiva europea, que és qui és el que legisla, qui té capacitat de legislar, com, que és una llei orgànica, perquè la protecció de dades és una llei orgànica, no és una llei normal. Llavors hi ha una complexitat de transmetre aquests conceptes jurídics als enginyers. I suposo que també perquè quan negociem un nou pla d'estudis, com al final això no és pràcticament mai el coneixement de recerca o de cap tipus de professor o d'àrea de coneixement en les facultats, doncs al final s'acaben posant, és molt difícil encabir tots els continguts que creiem que ha de tenir un grau en enginyeria informàtica, i al final és una mica com una fentafocs que acaba arraconant-se. No? Amb l'última incògnita de qui és el que ha de fer aquest tipus de formació, si ha de ser un professor en enginyeria, ha de ser un professor en dret, etc. No? Això actualment, després a Bologna, doncs, a la UPC, a la FIP, Miquel Barceló continua fent la mateixa assignatura i continua sent una optativa. Llavors tenim el mateix problema que teníem amb la titulació anterior. Nosaltres aquí, com no hem tingut d'alguna forma el grau era de tota l'UPC, l'assignatura on això es recollia també va desaparèixer i al final intentem encabir-lo en un tema de disseny de sistemes d'informació que des d'alguna perspectiva pot ser molt interessant, és a dir, que incorporar-lo al disseny de sistemes d'informació. Però que al final els continguts que s'han de fer en aquesta situació són molt grans i al final dediquem molt poc temps. I em reconeix el professor que la va fer l'any passat, no li va donar temps de fer res. Llavors tenim aquest problema d'encabir tota aquesta formació. Bé, sent molt honestos amb la situació en la que estem, doncs m'acabaria aquests 5 minuts una mica intentar resumir reptes de com incorporar tot el tema de legislació als estudis de grau d'enginyeria informàtica. Jo crec que la primera cosa no és, és continuar amb aquesta idea de sensibilització. Una de les coses que explico quan començo a explicar temes de legislació als enginyers, fins ara no havíeu tingut malsons, però ara quan sabíeu això, sereu conscients d'un altre problema, no? Tindreu malsons, haureu d'incorporar un requeriment més a tot aquest disseny d'aplicacions informàtiques. Llavors, treballar amb aquesta sensibilització, donar-li la importància que té com a cosa que està reflectida en un article de la Constitució que és objecte d'una llei orgànica, ser conscient del tipus de sancions que hi ha darrere, és un règim sancionador, com comentava en Jordi, dur. Llavors, aquesta primera recta és sensibilització, que si més no, que no hi hagi ignorància, que no se sigui indiferent. Jo crec que el segon repte és el repte de fer-lo explícit en el contingut, de que hi hagi descriptors i que quedi clar en quines àrees de coneixement o quines assignatures s'hauria d'explicar aquest tipus de continguts. No? I jo crec que haurem de fer un esforç més gran que seria convertir-lo en transversal. És a dir, no ara toca parlar de legislació i fer com un bolet en una assignatura concreta, sinó que això quedi reflectit en les condicions o els protocols de qualsevol treball final de grau. És a dir, que si s'ha fet una aplicació, exigir en aquesta aplicació que s'ha fet el treball final de grau que s'ha tingut en compte això a l'hora de dissenyar software. De tenir-ho transversal també en les assignatures d'enginyeria al software quan es fa el disseny, de que això és un dels requeriments que s'ha de tenir quan es desenvolupa una aplicació informàtica. I, com a mínim, arribar a aquest compromís de dedicar-li un crèdit STS a parlar d'aquest tema dels 240 que té la titulació. L'últim repte seria d'augmentar la sensibilitat i la formació dels docents per poder incorporar aquest coneixement transversal a
totes les assignatures en les que al final estem treballant desenvolupament d'aplicacions informàtiques i intentar doncs, ser més obert, com aquí ho intentem fer cada any, de que hi hagi participació externa, que vingui un advocat, un expert jurídic, també a parlar-nos d'aquest tipus de coses, de complementar la formació amb persones especialitzades en aquest tipus de temes. Amb tota l'honestitat del que fem i el que no fem, i una mica el repte que tenim per davant, doncs una mica això era la votació. No sé si després si teniu preguntes i voleu comentar alguna cosa. Molt bé, doncs si convido que pugin els quatre ponents a la taula i passaré, si voleu fer preguntes, crec que no hi ha una pregunta. Sí, hola. Gràcies. Se'm sent? Sí. Hola, em dic Manel Estabura, treballo a l'empresa privada i tinc tres sobretes. Tinc tres sobretes, ara. La primera era una mica de bas, per la persona que ha intervingut en segon lloc. Un dubte que he tingut sempre en el tema de l'abast de la policia de secret interpersonal és, parlant en termes de fitxer, els camps que entren. Abans has posat un exemple molt didàctic dient el nom ja és una dada personal i per tant s'ha de protegir. La pregunta és, altres dades que no tenen que veure tant amb la persona sinó amb la persona dintre del seu exercici professional també són a protegir? Per exemple, un llistat de persones d'una organització amb el departament on pertanyen o amb el càrrec que desempenyen o amb la funció que fan a l'organització. Això entra dintre del caràcter de dades personals a protegir? És el monitor, és el monitor. Aparta el micro, el monitor. Aparta el monitor. Si no és el monitor, sóc jo. Ets advocat, pot passar. Sí, sí. Però no és clar, tot el moment. Doncs, el que passa amb la normativa de protecció de dades, clar, dius, home, si jo només tinc unes dades personals que estan en un determinat lloc del sistema d'informació, doncs jo, en teoria, per normativa de protecció de dades, només tenia que protegir aquestes dades. El que passa és que, dit el que és el desenvolupament de l'activitat de les organitzacions, al final és molt fàcil que aquestes dades no es quedin només limitades a un entorn concret, sinó que acabin estant a tota l'organització. Per això és molt difícil aplicar la normativa d'intensos a nivell de seguretat només en un entorn en concret i s'acaba aplicant a tota l'organització, perquè és molt fàcil que hi hagi dades que estiguin en diferents unitats o en diferents llocs, no estiguin només en un lloc en concret. La segona qüestió era el tema de si una llista amb les dades que treballen en una organització, doncs bueno, si això s'ha de protegir. Bueno, si s'ha de protegir, està clar. Que sigui aplicable la normativa de protecció de dades, amb el nou reglament de l'any 2007, et diu que les dades de contacte amb persona jurídica, doncs en principi no serien, és a dir, si algú em truca a mi i parlaves amb la meva secretària, doncs si algú es queda amb el nom de la meva secretària per aquestes finalitats professionals, aquí no aplicaria la normativa de protecció de dades perquè és una persona de contacte. Ara, si tu tens un llistat de totes les persones que treballen amb tu, per exemple, a les sales de reunions, jo entenc que això seria molt probable doncs, que fos un llistat considerat dintre del que seria l'aplicació de la normativa de protecció de dades. I en cas de dubte, millor considerar que és aplicable que no és aplicable, perquè també dintre, sobretot del sector privat, les multes són tan absolutament elevades que, per desgràcia, tenim que sempre intentar tenir aquest perfil protector. Per què? Doncs perquè, com que hem dit, la dada és dret fonamental, dret fonamental màxima protecció per part del legislador, llei orgànica, i per part de la interpretació que fan tant les agències de protecció de les autoritats com per part dels jutges i tribunals. Aleshores, aquest és el perfil que tenim, és a dir, per desgràcia en aquest país som els últims en moltes coses, però el que sí que us puc garantir és que en tot el tema relatiu
a protecció de dades som la primera potència mundial. O sigui, no hi ha ningú que tingui una normativa tan desenvolupada amb unes agències tan actives i amb uns jutges i tribunals tan exigents respecte a la normativa. Gràcies. L'última cosa és per la persona de l'administració. Més que una pregunta, és una observació. Estic d'acord en que dintre del disseny el millor és tindre en compte tot el tema de la legislació, no estic d'acord que s'ha de fer així. La llàstima és que el legislador no para de legislar. És a dir, per molt que tu en el disseny tinguis en compte la legislació d'avui, demà sortirà un nou reglament i tornarem a estar amb tots els sistemes obsolets des d'aquest punt de vista, o sigui que la vida no ens ho posa fàcil. Però no era una pregunta, és només una observació. Bueno, jo volia repescar, després deixo que veig que les han vist aquí, volia repescar la pregunta que li has fet al company sobre les llistes i jo aquí voldria explicar-vos el cas de les administracions, que aquí som una mica diferents. És a dir, les administracions públiques estem obligats a posar a disposició de la ciutadania la informació sobre les persones que porten els seus expedients. Per això, les administracions públiques normalment tenim un directori on surten dintre la nostra organització, el nostre organigrama, i qui són els caps i els responsables de cada àmbit, amb el telèfon professional, el correu professional, per això. I això és perquè tenim l'obligació de fer aquesta, de traspassar aquesta informació, d'aquesta transparència i de donar aquesta informació a la ciutadania. Internament a l'organització, efectivament, tenim un directori amb el 100% perquè quan et busques per treballar t'has de trobar. Però això és un ús intercorporatiu de la informació de la corporació que ha recollit amb aquestes finalitats dels seus propis treballadors per això. Llavors, jo no puc estar d'acord amb que la normativa canvia cada dia i cada 5 minuts. No puc estar d'acord, perquè no és així. No és així. Si mirem el que fa el Parlament, les lleis que acaba aprovant al cap de l'any, veureu que tampoc són tantes. Una altra cosa és que tot el dia es parli, que sembli que hi ha una... Bueno, que són una màquina de produir normatives, tampoc estan així. Sí que és veritat que ens agradaria que les normatives fossin més clares, no sé què, però jo penso que per definició una norma no pot ser clara, sempre és... està subjecte a interpretacions i per això hi ha uns especialistes que s'hi dediquen a la matèria i uns jutges, uns tribunals que acaben de fer la jurisprudència i a partir d'aquí és quan podem fer les coses. Si no, amb una normativa això verge ho tenim bastant magre perquè necessitem això. Jo penso que no, i amb tot el carinyo que s'excusa amb el pagador, és a dir, no pot ser que la nostra argumentació per no aplicar uns principis fonamentals com és aquest sigui és que hi ha molta normativa. Perquè com deia el Jordi, és una norma, deia el Santi, és una norma curteta. Per tant, com a norma la podríem aplicar. Val? Que a mi em diguis que hi ha situacions amb les que hi ha divergència de solucions, aquí et dono tota la raó. I efectivament et pots trobar un jutge que acaba dient que l'accés per part de l'empleador al correu electrònic dels seus treballadors per aquesta línia és ok, i un altre dic que no, perquè això conculca tots els drets i principis del nostre treballador. I et pots trobar situacions concretes en què hi hagi aquesta discrepància. Però tampoc hi ha aquesta volatilitat de les normes, de veritat, no penseu que hi ha aquesta volatilitat. És a dir, el que pot haver volatilitat és amb circulars internes o amb disposicions de caràcter organitzatiu de les que nodrim les pròpies organitzacions, però la normativa com a tal no hi ha tanta volatilitat. Bueno, jo estic pensant en aquesta última que ha sortit fa poc de les cookies, que t'han aparegut missatges per tot arreu de les cookies, I quan has parlat de... Quan has parlat del que s'està preparant al Parlament Europeu, doncs ja em poso a tremolar i en què passarà. No, però precisament no hi ha una llei de cookies i no és una llei nova. Això ve de la llei de telecomunicacions. Si em permeten, tot i que la pregunta no l'ha dirigit a mi, és que ho sento, no puc evitar. Respecte a la primera pregunta de si això era dades personals o no, la resposta per part de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades és rotunda i clara. Sí, són dades de caràcter personal. És dada personal qualsevol persona relativa a una persona física. El fet que jo treballi en una organització, que jo exerceixi unes funcions en una organització, dona informació sobre la meva persona? És obvi que sí. Fa un moment m'han presentat a mi com a cap de l'assessoria jurídica d'una organització i, per tant, no és el mateix que si vinc aquí
sense aquesta presentació. M'està qualificant a mi com a persona i això pot tenir repercussions a mi, a l'esfera professional i fora de l'esfera professional, especialment segons quina sigui la meva posició en l'organització. Qüestió diferent és el que ha apuntat el Jordi. El reglament de l'any 2007 flexibilitza el tractament d'aquestes dades, fins i tot es pot interpretar que diu no són dades personals. El que m'interessa, el que hem interpretat nosaltres des de l'any 2007 és el que passa és que hi ha habilitació per tractar aquestes dades. Òbviament sí, l'organització pot publicar un directori de personal per ús intern i per ús extern també si és necessari per l'exercici d'aquelles funcions. Però pensem, per exemple, aquest criteri, aplicar-lo a la plantilla de la policia local de l'Ajuntament. Són treballadors d'una organització. No s'ha de protegir la identitat de les persones que treballen a la policia local, per descomptat que sí. S'ha de donar publicitat? Doncs ja hi ha altres formes que preveu la normativa en aquests casos. Sobre el segon tema, també és que m'ha fet molta gràcia, perquè és el mateix que ens diuen els advocats quan es queixen dels avenços de la tecnologia, que diu, és que fem les lleis i al cap de 4 dies ja han inventat una cosa nova i la llei ens ha quedat desfasada. És a dir, que una mica, i puc compartir la sensació aquesta que dona, de que això és allò del gat i el gos. Però és que és així. És a dir, quan s'ha publicat la llei aquesta que incorpora el de les cookies, que precisament no es pot qualificar d'hiperregulació, perquè deriva d'una directiva de l'any 2009 que quan es va transposar ja havia passat el termini. És a dir, que no és que el legislador legisli massa, en aquest cas va fer tard. Però bé, ho va fer. Què és el que estan pensant ara les entitats que estan sotmeses al tema aquest de les cookies? A veure com salvem aquest tema d'una manera o altra. Personalment, crec que això no ha acabat aquí. Haurà de seguir, perquè sincerament crec que això serà un desastre. Ho està sent, tot i que aquesta llei ja és d'aplicació. Amb la qual cosa no descarto que possiblement calgui una altra resposta legislativa. Sí, és que la realitat no para. La realitat va fins on arriba la llei, li passa per davant amb una facilitat brutal i el legislador el que acostuma a fer és intentar voler atrapar la realitat, però generalment fa tard. Puc compartir també per això el raonament de fons, que és que legislem massa i malament. No, jo no dic que legislem malament. Bé, doncs llavors ho dic jo. Legislem massa i malament. Segurament ho puc compartir. Jo entenc que la tecnologia avança i el legislador no la pot preveure fins que no se la troba davant. No? Però a les organitzacions, més enllà de si hi ha un ROI comparat amb la sanció que pots tenir si no compleixes, també els hi costa diners anar adaptant i tornant a adaptar i tornant a adaptar els sistemes informàtics a l'administració. Bueno, el que succeeix també és que molts cops es fan males adaptacions. Això ens ho trobem dia a dia. Aleshores, clar, si tu arribes allà i el que trobes és un molt deficient assessorament a nivell jurídic i a nivell tecnològic, òbviament, li tens que dir al senyor, miri, és que això es té que refer. Aleshores, també un comentari positiu sobre això que ens pot venir del nou reglament. Els canvis, home, no sempre són fàcils, però al final el que sobreviu és el que s'adapta més ràpid. En qualsevol cas, respecte al nou reglament, sí, jo crec que més que preocupar-nos, tindrem que ser un tema per ocupar-nos. Però els que realment tenen que estar preocupats són la resta de països, molts, de la Unió Europea, que tenen uns compliments de la normativa molt, molt, molt baixos i unes exigències molt baixes. Aquests són els que, la veritat, es tenen que preocupar. Nosaltres tenim la llei més dura, amb les sessions més dures, amb les agències també amb una interpretació i un jutge més estricte. Aleshores, el nostre nivell o el nostre punt de partida, jo entenc que està molt, molt, molt més elevat que la majoria de la resta de països d'Europa. Aquests altres sí que s'hauran de preocupar. Nosaltres hem anat fent les adequacions, hem anat fent les auditories, hem anat adaptant-nos allò a la mida, cadascú de les seves possibilitats, d'allò
que són les obligacions. Jo estic segur que tampoc serà fàcil, però serà molt més complicat que el que els espera a la resta de països quan això s'acabi aprovant. Això és el que realment aquests són els que es tenen que preocupar. Nosaltres sí, però jo entenc que tampoc té que ser una preocupació excessiva perquè partim d'un punt de partida molt més elevat que la resta de països europeus. Molt bé, passo la paraula. Hola. Jo tinc una pregunta pels quatre, amb diverses preguntes. Per Santiago, les empreses privades poden declarar els fitxers a l'Agència Catalana de Protecció de Dades? Una pregunta que les tinc totes i les tinc fent una pregunta. Sí, ja. El Jordi, una empresa que desenvolupa un software amb dades a nivell mig o alt, quan tu estàs treballant una base de dades d'un client teu, l'empresa que desenvolupa les dades que hi tracta són de nivell alt, és a dir, també l'empresa ha de fer la declaració de nivell alt. No, jo respon ràpid. O sigui, si les dades són de l'empresa, què és el responsable d'aquelles dades? El responsable del fitxer és l'empresa. Aleshores, nosaltres com a desenvolupadors som el que la llei anomena un encarregat del tractament. No tenim que declarar el fitxer perquè el té que declarar l'empresa. El que tenim que fer és un contracte entre responsable del fitxer i l'encarregat del tractament, que el contingut del contracte el diu exactament l'article 12 de la llei, que són 5 coses que es tenen que posar al contracte. O sigui, en realitat, la part de protecció de dades pot ser només un paràgraf, però és obligatori que existeixi. Això respecte a la part de legitimació. Respecte a la part de mesures de seguretat, l'empresa que està fent aquest desenvolupament, si rep aquestes dades, sigui a nivell de seguretat que sigui, té que aplicar a nivell de seguretat de les dades que està rebent. O sigui, legitimació, contracte, mesura de seguretat i declaració del fitxer, té que declarar-lo al responsable del fitxer. L'encarregat de tractament no té que declarar el fitxer. O sigui, si hem d'aplicar les mesures a nivell alt de seguretat, perquè és un fitxer amb dades de salut, per exemple, tu l'has declarat, si has d'aplicar les mesures... No, el que declara el fitxer, l'obligació de declarar el fitxer, és del responsable del fitxer. O sigui, són dues coses diferents. El que hem comentat, legitimació, legalització, mesura de seguretat, a nivell de declaració de fitxer, és el responsable del fitxer. A nivell de mesura de seguretat, les hem d'aplicar les dues. I a nivell de legitimació, té que haver un contracte entre el responsable del fitxer i l'encarregat del tractament, que no cal que siguin 40 fulls, pot ser un paràgraf de 6 línies. Llavors, referència a això, l'antic reglament de la guiaria... Sí, el de 99, el 99 vota de 99. Era espectacular, perquè jo m'hi fotia cops perquè no les venia. Quan estàs treballant dades de nivell mig i alt i et demanen auditoria d'aquest centre d'un registre, t'ho demanen a molt el registre d'una taula o d'un camp determinat. A veure, el registre d'accessos és el que és el que hem comentat també, això venia de l'antic reglament, no només del que hi ha ara. Sí. Aleshores, el registre d'accessos és d'accessos a dades de, només dades de nivell alt. Sí, però... Per nivell mig no entra això. Vale, però a dades de nivell alt, entendre'ns, a dades de... entrat al no, camp nom de la persona o a dades d'una taula... Sí, no, però aquí no només seria la dada de la persona, aquí estaríem parlant de conjunt organitzat de dades. O sigui, no només d'allò, sinó o sigui, el que definim com a, per exemple, una dada d'història clínica, un fitxer que sigui històries clíniques. Sí. Però si el fitxer històries clíniques, encara que només accedim al nom, que seria una dada identificativa, no seria dada de nivell alt, per fet d'accedir a la base de dades d'històries clíniques, es té que activar el registre d'accessos perquè faci aquesta traçabilitat. Per registre. Encara que no accedim a la dada de salut. Només que, encara que siguin dades identificatives o dades que es poguessin considerar a nivell mig, es tindria que aplicar també el registre d'accessos. Sí, és que clar, està redactat com està redactat. Jo un cop donant una classe a enginyers informàtics em van dir no, és que s'ha de fer una còpia de seguretat i la còpia de seguretat ha de garantir la recuperació de les dades en el moment exactament tal com estaven abans de que es produís la desaparició de les dades, una cosa així deia, l'antic reglament, no? I clar, un alumne em va dir, que tècnic, no? Em va dir, aleshores hem de fer còpies incrementals, segon a segon, per no recuperar. Dic, molt bona pregunta. I la segona va ser dir, home, seguim llegint. I aleshores diu, hem de fer còpies de seguretat, que hem de garantir que les dades queden igual que abans que hagués passat el que sigui. Diu, i aquestes còpies hem de fer com a mínim un cop a la setmana. Dic, o sigui, encara que hi ha un defecte a nivell del que es podria entendre tècnicament, del que ens estan dient, que semblava que eren incrementals,
si continuem llegint, ens diuen que és un cop a la setmana. Per això és tan important aquesta col·laboració de part jurídica, part tecnològica, perquè clar, vosaltres llegiu això amb un prisma absolutament tecnològic, com és lògic, on jo no tinc ni idea de programar una web, jo no tinc ni idea de software, però a més és que de la veritat, o sigui, no tinc ni idea. Però jo el que sí que sé és intentar estudiar tot el que diu la normativa i com l'estan aplicant les agències de protecció de dades. Però un assessor jurídic o, en el meu cas, advocat, jo no puc, no sé fer una recuperació d'una còpia de seguretat. Per això les auditories de la part tècnica entenc que les tenen que fer perfils tecnològics, perquè no té que ser només una cosa de manifestació que es poden realitzar, sinó que algú això ho té que comprovar. A més, també cal que tingueu present una cosa, que el reglament parla de mesures mínimes. És a dir, que tu a la teva organització o per un projecte determinat pots optar per aplicar un plus de mesures. És a dir, ningú diu que no puguis aplicar un plus. Igual que aquest reglament ha afegit un avantatge, que és que et permet, en el cas que tu tinguis un fitxer, aquest conjunt organitzat de dades que dèiem, és a dir, que parlem d'aquest fitxer entelèquia jurídica, de que és una cosa molt grossa amb el que hi ha molts sistemes d'informació que participen, que tu apliquis mesures de seguretat en funció d'on tens la tipologia de dades. És a dir, si jo he registrat que tot el que tinc de recursos humans és de nivell alt, puc aplicar les mesures exclusivament allà on tinc la informació especialment protegida. Però això no impedeix que la meva organització decideixi aplicar les mesures de nivell alt a tota la informació, perquè així ho ha decidit la corporació. Sí, doncs, a vegades ens dona l'efecte, els assumants i els informàtics, ens dona l'efecte allà, que quan redacten el reglament no compten amb nosaltres. Després tenia una altra pregunta. M'ha semblat molt bé igual que jo. Està molt bé. El que passa és que jo crec que avui això un càrrec funcionarial perquè dubto que les empreses privades és així. Si vols, et mires el perfil de Flora Egea, que és la DPO d'IDE, però sí, però el que passa és que si al final apareix com sembla que està fins ara, ja no és que es deixin o que no es deixin, o sigui, és que hi haurà una llei que obligarà. I aquí sí que hi ha un tema també que jo em vaig plantejant des del mateix moment que ho vaig veure, que ara ja parlant ja no d'assessors en general, sinó exclusivament d'advocats, els advocats tenim una obligació de secret professional, regulada per llei. Aleshores, clar, si nosaltres tenim que notificar qualsevol incidència que pugui afectar les dades a l'autoritat competent de protecció de dades, com juga el secret professional? O sigui, és que sí que el secret professional dels advocats és un secret absolut. I això el legislador ho tindrà que acabar de regular, perquè nosaltres el que hem de fer, o sigui, la nostra obligació com a professió és defensar els interessos del nostre client. I això es tindrà que veure com juga quan ets extern i què passa quan ets advocat d'empresa. Hi ha alguna sentència a nivell de la Unió Europea que ja establia un perfil diferent. O sigui que això també serà un tema que tindrem que estudiar detingudament a veure com acaba. Jo tinc una pregunta per al fons. Com tenen els dubtes si estàs canviant? Com cal canviar la sistemàtica sobre la sèrie? Si vols contesto ara o...? Sí. És molt senzill. Depèn. És a dir, hi ha empreses que són privades, que són SAs, que són fundacions, que són associacions, però que d'alguna manera o depenen d'una administració pública, d'una universitat, d'un col·legi professional, tant sí que aquests es declaren a l'autoritat catalana, o són empreses que, tinguin la forma que tinguin, gestionen serveis públics. L'empresa municipal de l'abastament d'aigua de Mataró, si existís, seria, per exemple, l'empresa que hauria d'aclarar-lo seguir, o altres entitats que exerceixen funcions públiques per compte de la Generalitat o de l'administració local. En tots aquests casos, malgrat que tinguin forma jurídica o privada, són competència de la TDI. Jo, com has dit, un sol crèdit, no és molt poc. És molt poc. Però és que estem fent menys. Tu,
jo com a mínim. Jo crec que a part d'això, això seria d'informació específica. I és una cosa que intento de pensar i es vagi completant això del crèdit per les lleis. Jo crec que és més interessant que, per exemple, en, diguem, protocols que treballs finals de grau, això sigui punt de requeriments entre les estudis, un dels dictats que han de fer, si al final fem un truc de desenvolupar l'aplicació informàtica o qualsevol tipus. A més, en aquests casos és quan realment, si tu al final dediques moltes hores a una cosa que està deslligada de la resta de continguts de la carrera, és difícil que es pugui saber quina és la importància que pot tenir. Si al final ho impliques, en, per exemple, en un protocol de treball de gran, en el seu propi context veu la necessitat i què és el que pot implicar en el canvi de requeriments o en la fissió de requeriments que els permeti complir la legislació. Jo crec que, a més, hem de fer l'esforç de que, això deia, jo crec que la cosa clara de les personalitats, és a dir, quan estem parlant de requeriments, quan estem parlant d'enginyeria de software, quan estem parlant de disseny, incorporem com un requeriments, com hem fet darrerament a tota aquesta interacció, persona, ordinador, usabilitat, accessibilitat, doncs per què no podem incorporar també els criteris de compliment de la legislació vigent que l'hem d'aquí i que l'aquí tenim el disseny. A mi sí que m'agradaria també comentar aquest tema, bueno, i agrair el fet de que hagis vingut aquí a explicar el que esteu fent perquè que quedi clar que, segons el que jo coneixo, la majoria, no diré totes perquè més pot dir absolut, però la majoria de facultats de dret a tot l'estat avui dia segueixen sense fer res, ni a nivell troncal, ni a nivell d'optativa, ni a nivell d'absolutament res. A nivell d'absolutament res. No estic parlant ja d'universitats petites. I una de les nostres tasques també com a associació és no només intentar doncs, que això entri dintre del que seria la formació universitària a nivell tècnic, sinó que també entri a nivell jurídic. O sigui que diguem que és una tasca que estem entre tots impulsant, perquè també el que es puc assegurar és que sí que hi ha molts màsters, sí que hi ha molts cursos de postgrau a nivell jurídic sobre la part d'enologia, però el fet que això no existeixi dintre dels graus de les facultats de dret, el que fa és que la gent estigui sortint de la carrera sense tenir absolutament ni idea de que això és una nova branca professional que tots els despatxos necessitem. I ens trobem a gent que surt aquest mateix any d'universitats, de reconeguíssim prestigi públics i privades, que entren al despatx, que entren a fer pràctiques al Departament de Propietat Intel·lectual. Per exemple, estaven compartides entre el Propietat Intel·lectual i l'àrea de protecció de dades, en el cas del meu despatx, no tenien ni idea de que, ni de sort de que existia aquesta normativa. Aleshores, bueno, diguem que és una tasca no només del punt de vista tècnic, sinó des de la vessant jurídica, perquè això realment permeabilitzi i tothom surti amb uns mínims coneixements, perquè la realitat, aquests coneixements sí que es necessiten i sí que obren portes professionals. I jo crec que avui dia també és un tema que no es té que mai que deixar de banda, el fet de poder trobar noves oportunitats professionals. I això es puc assegurar que és una bona idea. Hi ha dues preguntes més i us donaria la resposta per plantejar-nos. Bé, tinc tres preguntes. La primera per en Santiago Ferrer. Si us plau, si teniu algun percentatge d'ells públics que hagin demanat dictàmens en funció a tot el volum d'ells públics que hi ha, quin percentatge han demanat dictàmens per iniciar projectes on la privacitat sigui... Teniu alguna mena de dada o d'estadística? Segurament la tenim, però no te la puc dir. Val. És a dir, que recomano és consultar a la memòria de l'autoritat i surten, tot i que potser tal com la demanes, tampoc hi surt. Val. Perquè no distingim, quan es fa una consulta, a vegades és sobre un projecte tecnològic, a vegades és sobre estem treballant d'aquesta manera, ho estem fent bé o no ho estem fent bé. És a dir, ens arriben consultes de totes menes. Amb aquest criteri jo diria que no hi és, però tampoc t'ho asseguro perquè la memòria és molt extensa i amb molta informació, igual sí que hi és, no vull enganyar. Ho miraré, merci.
I per la Carme, com a DPO de la Diputació de Barcelona, m'agradaria saber quins reptes o quins objectius estàs més satisfeta d'haver assolit i quines dificultats han estat les més difícils de salvar, d'alguna manera, si ens podries explicar des del teu punt de vista. A veure, els objectius que estic més contenta és el nou inventari de fitxers que hem fet ara. Sembla que és una cosa trivial, però hem passat de vora 200 fitxers a 21. Perquè hem aplicat uns criteris d'aprofitar l'eina que ens donava aquest nou reglament que permet el reglament i l'evolució que ha portat el temps i de coneixement de la projecció de dades de la possibilitat de fer aquests grans fitxers per finalitats úniques. Fitxer de recursos humans i allà entra la gestió de personal, les nòmines, doncs, tota la informació. Això ha estat un repte, ens ha portat 2 anys, ha sigut una obra magna i és un dels objectius que teníem d'entrada de facilitar la gestió. Penseu que una empresa privada crear un fitxer és tan fàcil com entrar a la web de l'autoritat i dir 10 minuts i ja el tenim solucionat. Una administració pública has de fer una disposició de caràcter general, que en molts casos vol dir que és una ordenança, que vol dir que ha d'haver una exposició pública, un període de delegacions, patabla, patabla, publicació, butlletí, 6 mesos. Per tant, allò que ve el polític al dematí, que s'ha llegit al diari i diu avui farem no sé què, aquest avui farem no sé què, és un moment que tenim 6 mesos. Per intentar estalviar això, hem arribat a aquest pack de 21 tractaments, finalitats de dades que es fan a la corporació i no, això, per tant, aquest primer objectiu ha estat el més important. I les dificultats, la independència és el més difícil en una organització que cada 4 anys et canvia d'equip d'alta direcció, que no entenen de què va tot això, que has de tornar a conscienciar i has de tornar a marcar distàncies amb un nou equip. I per últim, sí. Sobre la certificació del DPO, hi ha alguna mena de directiva o se sap com te podràs certificar o què consistirà? Que no, està molt bé, però el que té. Aquí el que hi ha és, per exemple, organització com la nostra, que estem fent ja una certificació en aquests moments, ja tenim una certificació via examen o via el que nosaltres diem la via d'apadrinament, de grandfathering, en què es pot fer una valoració a través de la PEP, en què nosaltres estem certificant els coneixements dels professionals de l'àmbit espanyol. Aquest 1 de gener obrim la nova certificació de PEP, que ja va amb la línia d'això que us comentava, d'intentar incorporar tots aquells coneixements i matèries que s'exigeixen al reglament i que entenem que serà la visibilitat del DPO. Per això us deia que com que estem encastats dintre d'aquesta organització europea de DPO, se'ns ha encarregat que siguem els líders en aquesta matèria. Hola, José. Jo volia fer una pregunta també en relació amb aquesta nova figura del DPO. Actualment la llei de protecció de dades obliga, jo treballo a l'administració pública i ens obliga a tenir un responsable de seguretat. Sí, no per ser administració pública. No, dic, treballo a l'administració pública, era un detall. No? Sí. I la llei obliga a que tinguem un responsable de seguretat, no un responsable jurídic, no? Pel que entenc... Un tecnològic. Sí, pel que entenc, el DPO inclouria una miqueta aquests dos perfils. Però això significa que el responsable de seguretat desapareixerà? Això dependrà de com s'organitzi la teva pròpia organització. No, em refereixo si la llei... Des del punt de vista del reglament es parla d'aquesta figura del DPO que assumeix. Si m'ho permets. Dos matisos. Primera, estem especulant. Aquest reglament no existeix. I possiblement no existirà, dic, com a mínim, en aquesta legislatura. Per tant, siguem contents quan parlem de... La figura que preveu el reglament és que no existeix. La figura que preveu una proposta de reglament que igual, no és fàcil, s'aprovarà l'any que ve. I respecte a si el DPO substituirà el responsable de seguretat. Els països on hi ha DPOs no substitueixen el responsable.
col·laboració. El DPO és una figura que gaudeix d'una certa independència. El responsable de seguretat no gaudeix d'independència, ni ha de gaudir d'independència. El responsable de seguretat està sotmès a les ordres que li dona la seva organització. L'estatus d'aquest DPO li permet supervisar les mesures de seguretat implantades, li permet supervisar l'actuació de l'entitat, però diguem-ne no està remant, per dir-ho d'alguna manera. També amb el matís de jo també estic especulant, perquè el que serà o no serà dependrà del que digui el reglament. Per tant, però llavors l'únic que voldria dir és no es pot treure de conclusió precipitada de substituirà el responsable de seguretat. I a més, perdona, si em permets, en el cas de les administracions públiques, la figura del responsable de seguretat, de moment hi ha una altra normativa que l'exigeix, que és l'esquema nacional de seguretat, per tot el tema de l'administració electrònica. I això no podem perdre de vista. Les administracions públiques estem obligats a tenir una estructura molt similar a la de protecció de dades associada a tots aquells sistemes d'informació que van associats a les respostes i recepció d'informació que fem amb el ciutadà a través d'administració electrònica. Per tant, aquesta figura amb aquest entorn d'intercanvi, interoperabilitat de dades, etc., aquí això continuarà perquè aquesta normativa, el reglament no entra. Per tant, com a mínim, si el reglament fes que sortís per una banda, tu la continuaries mantenint sí o sí per l'obligació que tenen les administracions de mantenir-la. La pregunta que és per desconeixement meu, però la directiva europea pot comportar que calgui modificar o la llei o el reglament de desenvolupament de la llei? No, a veure, el que hi ha ara mateix és una proposta de reglament europeu. La característica dels reglaments europeus és que són d'aplicació directa. O sigui, què és una directiva? Una directiva són aquelles matèries que en la Unió Europea té competències. Hi ha un instrument normatiu que és una directiva. Una directiva és una normativa que és a nivell europeu. I el que es fa és que es dona després a tots els estats membres un determinat temps perquè puguin fer el desenvolupament d'aquesta directiva d'acord amb les seves lleis nacionals. D'aquesta manera es pretén amb les directives que la legislació dels diferents estats membres en una matèria en concreta no sigui molt diferent. Què és el que ha succeït? Que les aplicacions de la directiva de protecció de dades, que és de l'any 1995, a tota la Unió Europea són molt, molt diferents. Aleshores, el que han pensat és que és utilitzar un altre instrument normatiu. Quin és aquest instrument normatiu? Aquest és el que s'anomena a nivell europeu un reglament. Aquest reglament europeu, si s'aprova, el que farà és que es carregarà, es comprarà totes les normatives de protecció de dades, no només a l'estat espanyol, sinó a tota Europa, i només existirà el reglament europeu. Perdoneu, per què m'ha anat passant aquí directiva, reglament, perquè és un reglament, no? Sí. Doncs és això, aplicació directa. Ara ja veurem, perquè hi ha 4.000 esmenes al text, perquè hi ha molts grups de pressió a tot el món, intentant flexibilitzar o no el seu contingut, i amb tema també de l'acció en el Parlament Europeu a l'any que ve, i si no s'aprova abans ja veurem si s'aprovarà després. Intentar harmonitzar totes aquestes normatives i tots aquests interessos està sent molt, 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 molt complicat. Aleshores, ja veurem què és el que passarà. Però sí que és cert, que no vull estendre, però el que sí que és cert, que el que comentàvem de la realitat, avui dia, encara que no s'aprovi el reglament, seguirà existint la figura de responsable de seguretat, que és el responsable de coordinar i controlar les mesures de seguretat aplicables dintre del responsable fitxer. S'acabi aprovant un nou reglament, avui dia ja hi ha moltes empreses que atenen aquesta figura al DPO, perquè el DPO és com una figura interna de control de tota la part de protecció de dades. Aquesta part de control de protecció de dades sempre tindrà una part tècnica i una part jurídica. I la part tècnica sempre serà responsable de seguretat. Però que avui dia, digui el que digui la normativa, ja estan havent, sobretot les empreses grans, ja estan existint DPOs. O sigui que ja ho veurem. Però bueno, és que existir ja estan existint.
Moltes gràcies. Estem fora de temps, donem per tancada aquestes jornades, esperem que hagi sigut el vostre grat i que doni una visió una mica diferent i més enfocament futur diferent d'aquestes normatives amb el tema de l'enginyeria estètica i dels altres de l'estètica. Ho deixem aquí, les gràcies als ponents, les gràcies a vosaltres i a Pedro Campos per haver-nos acollit. El que us deia abans, tinc aquí qui vulgui certificat que s'hagi inscrit, qui no, hi ha un paper perquè se li enviarà a casa seva, i les presentacions que es penjaran a la web del Poetic les podreu descarregar. Doncs moltes gràcies per haver-hi.